Què tal? Molt bona vesprada, benvinguts a tots a este especial playoff d'ascens a la Lliga Le Plata. Per al Proïm Beni Units pel Bàsquet Gandia tenim així als estudis de Telesafor els nostres col·laboradors que en faran avui de comentaristes especials i també connectarem amb el pavelló de Lluc Major per a... Bueno, veure un gran partit que de segur anem a guanyar. Estic totalment convençut. El segon partit d'esta lligueta, minilligueta de playoff, la Final Four, que enfrontarà al Proïm Beni Units pel Bàsquet Gandia davant del Palmer de Lluc Major, precisament. Així que anem a connectar, o millor dit, anem a presentar els col·laboradors ja mateix. César Banyuls, què tal, com estàs? Bona vesprada, benvingut. Hola, moltes gràcies. Benvingut. Benja Martínez, què tal? Benvingut. Buenas, què tal? Nova incorporació aquesta vesprada. Avui connectem en breu ja també Marc Oliva, que estarà en aquest pavelló de Lluc Major. Però anem a analitzar, anem a veure com està la classificació, que acabem de saber ara mateix un resultat, una victòria de nou d'Alcobendas front el Marín. Més o menys sabia, però avui no ha sigut tan, no tan il·luminosa, no? Tan sí. Increïble com la d'ahir va tindre davant de Gandia, no, Bernat? Sí, l'Alcobendas ha jugat el seu xoc, però sí que és de veres que el Peixe Galego, Marín, ha jugat més... Més tranquil, més pausat, estàvem parlant abans, possessions més llargues que les que va jugar Gandia ahir i no han sabut jugar tan bé. Han estat molt igualats fins a l'últim quart i al final s'han portat la victòria, que jo crec que per als nostres interessos és bona. És bona, però anem a veure perquè la Gandia tindrà, César, que rectificar moltíssim el seu joc i controlar un poquet, sobretot d'eixida, d'arrencada. Jo el primer que vaig a fer és portar-se a contrari a Bernal, però no és bona perquè el fet que Alcobendas hagi guanyat fa que nosaltres ara, fins i tot guanyant, no depenem de nosaltres. La derrota d'Alcobendas haver implicat començar a dependre de nosaltres. Per què? Perquè guanyant els dos partits estava sí o sí, i de l'altra manera, fins i tot el perdre de 23 punts contra un equip que en teoria s'ha d'involucrar en un triple empat, clar, això vol dir que si no guanyes de molta diferència avui, inclús guanyant, passes a dependre de lo que fas en l'últim partit Alcobendas i Palmer. Per tant, el meu estat negatiu ve per ahir, perquè jo sóc optimista fins i tot quan jugo un equip de mini contra un sènior, però és de veres que el partit d'ahir em va deixar molt tocar, perquè en la meva quinila mental no passava per guanyar avui. Avui anem a tindre davant probablement el projecte EVA més clar d'ascens a la plata. Per què? Bueno, pues que ara repassarem la plantilla. L'Alcobendas és de veres que no ha perdut cap partit en la seva lliga del grup centre, però també és de veres que el grup on ha estat l'equip mallorquí i també un poc la projecció que ara tenim i les incorporacions durant l'any del Palmer ha sigut diferent. No tenia la plantilla feta des de l'inici. I ara mateix estem davant d'un equip que té, per exemple, un jugador com Toni Vicenç, que era un anotador en Le Plata, un jugador d'entre 10 a vegades per temporada o 21 punts de mitja. Per posar-te un exemple de què tipus de jugadors té aquest equip. Clar, ara mateix a guanyar-li, bé, és factible, un mal partit, no? El Marín li ha pogut guanyar l'Alcobendas, per moments més de 30 minuts li ha competit amb un ritme tediós de matar el partit, però és de veres que se me fa molt complicat per l'estil de joc i el tipus de jugadors que tenim que nosaltres li guanyem una diferència important a aquest equip. Però pot passar. No, com passar. Tot pot passar. Tu eres més jove i, evidentment, en optimisme tens més que jo. Jo he vist massa coses, però sí, tot pot passar. No cregues. I m'agradaria que em portara la contrària avui la realitat. Així quan vinguen diuen que soc pessimista. Sí, doncs a mi no em portaran. Tenim a Marc Oliva, que ja està escoltant-nos. Marc, què tal? Bona vesprada. Estem així al pavelló del Poliesportiu Municipal de Lluc Major. Estem, bueno, tot més que preparat, tot molt engestit per intentar... Estava sentint a César Banyol. Superior, avui un poc menys. Alcobendas, a mi ahir em va semblar un equip de categoria superior, avui un poc menys. I Alcobendas, a mi ahir em va semblar un equip de categoria superior, avui un poc menys. I Alcobendas, a mi ahir em va semblar un equip de categoria superior, avui un poc menys. I Peixe Galego, i Palmer, amb la victòria de per 40 punts, es posa les coses complicades. Això és veritat, però si guanyem avui i demà, som segons, estic segur, i jugarem diumenge i pujarem.
Ya bueno, está. Usted clar Marc, ¿eh? Es lo que te la edad, ¿eh? El mon es rosa. Me agrada el optimismo que te... En no, si yo que soy optimista, pero bueno, desgraciadamente para mí he viscut massa coses d'estes i, i bueno, això me fa que tinga un pozo conservador quan no ho soc. Si vos sembla, vaig a dir-vos un comentari que em van fer ahir així al pavelló, quan va acabar el partit. Tenia un xic al costat que era de Palmer i vaig estar parlant un rato amb ell i em va dir textualment sols dos jugadors, l'ex-ACB i Vicenç, sols ixos dos tenen més pressupost que tot el UPB Gandia junts. Quasi res. Això no significa res, eh? Més ganes. Home, algo significa, anem a veure. Més ganes per a guanyar-lo avui a ells. Jugadors de bord, jugadors ACB... No, està clar, anem a veure. Sí. Bueno, no sé si heu mirat un poc els números d'este equip durant la lliga regular. César, tu que te controles... A veure, totes les estadístiques. El jefe d'això és Pau Fuster, però bueno, per posar-li etiquetes... Ja el tenim per ahí. Per posar-li etiquetes als jugadors que diu ell, l'ex-ACB és Miqui Cervera, que és un base escolta, un director, que li dona molt d'estil a l'equip. Després tenim a Toni Vicenç, que és el que comentàvem, que és un jugador més interior, encara que de quant amenaça de fora, no? En percentatges mitjans, 25%, no és lo seu, però dins és un jugador anotador compulsiu. Amb aquests dos jugadors, diguem que bueno, si damunt li fiques a Nichols, a Sherman, que són dos jugadors potents dins la pintura, Andreu Adrover, que és un base també de trajectòria de plata, Luis Sánchez, el mateix Pol Olivier, n'hi ha qualitat, tenint en compte que això és un poc una espècie de selecció Liga Le Plata Eva, perquè quasi tots són mallorquins. Jo crec que, excepte Nichols i Sherman... Crec que són dos jugadors que no són mallorquins. Sí, i no sé si... Me sembla que Olivier és català, Pol Olivier, però no ho sé. És un equip, d'alguna manera, que aglutina el millor de lo millor i, per tant, ara mateix estem davant el que diem, el projecte més estel·lar que ha hagut a la Lliga EVA enguany. Damunt juguen a casa i damunt nosaltres venim amb eixe mal partit, amb eixa sensació, sí. Eixe regust amarg d'haver fet un mal partit. Eixa sensació la tindran els jugadors, que pot ser que també els alliberi, que avui tinguin una altra cara. Jo imagino que hauran canviat el xip. També Alejandro els haurà fet un poquet de reflexió davant d'este partit per a que canviï un poquet l'actitud, sobretot en l'inici d'este partit, que és fonamental, no, Bernat, per a poder... Sí, no eixir almenys com ahir. Eixir però no has clavat en el partit, lluitar-li al Palmer i a veure si en els instants finals podem guanyar aquest encontre. Pau Fuster, què tal? Bona vesprada, benvingut. Bona vesprada, José. Què tal, com estàs? Corregents, però he arribat. Almenys has arribat a punt de començar este partit, este encontre entre el Palmer de Junt Major i el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, que recordem que avui juga com a visitant en este partit, de nou, juga com a visitant, ho va fer ahir davant d'Alcobendas, i avui torna a jugar de visitant a este pavelló de Junt Major, on està a punt de disputar-se esta segona jornada en el segon grup on precisament juga l'equip d'Alejandro Mesa. Tot enllestit, tot a punt. Marc Oliva, no sé quantes persones hi ha ara mateix a ese pavelló municipal. Bueno, el pavelló està a tope. Bueno, a tope. Anem a veure, no està a tope. Penseu que això és un pavelló que té una capacitat al voltant de 500 persones. És més, Alejandro Mesa va comptar un a un tots els seients en l'entrenament del dimecres i em va confirmar que no arribava ni als 500. Al voltant dels 480 estava. Perquè tenia aquesta curiositat personal. I he de dir-vos que no està ple. Vull dir que n'hi ha molts seients buits. Continuo pensant que visca l'èxit de la Federació de Gent d'Esta Seu. Em sembla increïble. Però també, Marc, això ja ho vam parlar, no? Igual els diners han manat, perquè està clar que el tipus d'equip que tenim ara mateix davant, estem pensant que és un equip de la plata i que no baixaria. Per tant, bueno, ells volen estar en la plata i això ho han fet saber amb diners. Igual han manat, no, han manat 100% segur. A mi em contaven justament també ahir que això és un equip, són uns inversors que van discutir en la directiva antiga de Palma i van decidir invertir en un altre equip de Mallorca i se'n van vindre a este quan estava en Primera Nacional. I l'objectiu és pujar-lo amb diners el més ràpid possible
a la màxima categoria quina, possible. Quina bona labor d'investigació has fet allí ben Palma. Comença el partit i anota ja el, hombre, el Palmer. L'equip està fet per a pujar. No, no, no. Toni Vicenç no torna a casa després de ser campió de la Lliga Argentina per a jugar en EVA. Si no es perdiré. Sí, sí, ja ho ha dit, que entre Toni Vicenç i Miqui Cervera corren més que tota la plantilla del... O sigui, sea, Miqui Cervera fitxa en Nadal i estava jugant en Alemanya. I damunt Miqui em fa por perquè ahir no va tindre bon partit. Però bueno, si se vos ocorreix alguna cosa de com guanyar-li, jo com a entrenador estic expectant per escoltar-la. Perquè no em s'assuste. També t'he de dir una cosa, ells tenen tota la pressió, la qualitat també la tenen, l'experiència també la tenen i ser locals. En teoria pesa més la balança dels pros per al Palmer que dels contra. Però no hem d'oblidar que nosaltres hem sigut un equip que portem 2 anys seguits sent campió en el nostre grup. Competim contra equips molt potents, sobretot pense que l'any passat va ser una classificació més potent l'any passat. Més potent, sí. Amb rivals més importants, i ara mateix és de veres que fa 2 setmanes perdre davant del Gíria no deixa un bon sabor de boca per a encarar aquesta fase. Però, tot i dir això, tornem a insistir que el proinveni a lo que és la Lliga EVA, pues podríem dir fins i tot que no és la seva lliga natural, que per circumstàncies de la vida i dels diners hem estat abocats durant molts anys a aquesta lliga, quan el nostre, diguem, estat natural dels anys 90 i primera dècada dels 2000 ha sigut la plata i fins i tot l'esport. No es tracta de viure del passat, però considero que Gandia ja té una cultura baloncestística important. Ja no sols serà gent que va començar a saber de bàsquet, sinó ja té aficionats que saben de bàsquet, fins i tot més que molta gent especialitzada en bàsquet. I això fa que tinguem que aspirar a ser un equip de la plata sí o sí. A mi no me cap el menor dubte. Jo penso que... Comença en zona Palmer. Triple! Pues mira, una de les coses que parlava jo amb Alejandro Mesa és que el dia del Gíria va disposar el Víctor Rubio una zona 2-3 i pensa que no es va anar mal del tot, tot i que la va mantindre i els últims 2 atacs van perdre 2 pilotes i això va propiciar els atacs bons de Gíria, però no es van mal els nostres tiradors que disposen zona. Avui tinc por a l'arbitratge, hi ha una falta un poc... En porten 2. Absurda, pitada. En 40 segons. Pues jo he de dir que l'arbitratge així contra Baskonia quan mos ho jugaven tot no va ser de tot menys casolà, perquè el que va fer Sissoko i se'n va anar net... Pegar-li a l'àrbit... Ja, però una cosa és jugar contra Baskonia que... Bueno, pues no deuria ser, què vols que el diga? Som tots iguals. Ataque. I ja van 3 faltes. Ara, menys tres faltes, ara falta en atac. 53 segons. Pues no sé. I tampoc tenim els àrbitres al nostre favor. Quieta más. Bueno, de moment l'únic que puc dir és que estem 3-3, eh? Bueno, ahir ho tenim un poquet més agredolç en este moment del partit, jo crec, així que anem a tocar fusta. En el primer minut venia una canasta de Joan que dic, ho està clavat en el partit, avui sembla que farem algo. Era tot espejismo. Ara sí, avui sí, avui és el partit, avui hi ha que guanyar sí o sí. Anem a veure, ara ataca el Palmer. Ells carreguen molt el xoc interior en Toni Vicenç. Però bé, ara pèrdua. I també recupera... Javi Soler, que ja porta 2 pèrdues consecutives, una amb falta en atac i aquesta. Bueno, però Vera està molt pendent de Toni Vicenç, eh? I ese triple impepinable. No hi ha que passar-li per darrere els bloquejos a Miqui Cervera. Sí, estrés el electrónico de este pabellón municipal. Y ahora lo intenta. ¡Y triple! Bueno, está compensándose. 2-2, ¿eh? ¿Por qué? En tiro de 3. Y 2-2 en tiro de campo. Máxima tensión ahora mateixa, así en el plató.
estem tots pendents d'aquest partit. Jo el primer que observe que arribar és la intensitat defensiva, la marxa que li hem posat al partit. Sí, avui és diferent d'ahir. És de veure. Inclús en ganes de córrer al contraatac. Ahir estem dins i ens posem per davant. Inclús en ganes de córrer al contraatac, que no és una de les característiques del nostre equip, però que, bueno, quan un equip te dona com a mort, no li queda un altre que posar-li tot el que té i que ells de la tortilla que vulguis, de dos o de tres ous, però n'hi ha que intentar-ho, no? I això és el que també penso que el Palmer està col·laborant fica en la zona, perquè els nostres tiradors no són jugadors d'arribar a tirar o de quedar-se tirs per si mateix, però en zones, bueno, anem a trobar posicions estàtiques de tir que ens beneficien. Dins... Ja anem marcant diferències. Que clar, ara ho vegem en tan pocs punts per davant, ho vegem tan millor que ahir. Estàvem ahir tan preocupats per el resultat que avui ara mateix, per una mínima avantatge, ja ens pareix glòria, no? Queda molt encara. Queda molt de partit, per supost. Hem de seguir defensant així. Ja té Toni Vicenç ahir, que és el que ells volen, però dos contra un. Quina diferència de defensa avui falta. Sí, sí, i ara no. Falta. L'ordre és clara, no? Quan Toni Vicenç rep el pal baix, ràpidament, ahir s'ha deixat caure Hobby. Sí, i no van a deixar que anoten d'ell, si volen que anoten de fora. No té tiradors al millor tan purs com tenia la Covenda, però té un reguetxell de jugadors, 5 o 6, que poden tirar amb efectivitat de 3. Per tant, bueno, se la juga aquesta carta i em pareix correcte perquè no te queda una altra opció que apostar per alguna de les avantatges del rival. Veig molt de control del baló avui, Falta de Toni Vicenç sobre Alejandro Vera. Vera, no? Sí. Bueno, sí, veiem físicament tenen un perfil, encara que Toni Vicenç encara més fort, amb més pes, no? Però sí, tenen un perfil paregut similar, no? Sí. Per ahir podia vindre un poc l'equilibri, més en defensa que en atac, perquè Toni Vicenç té més habilitat i fins i tot pot eixir-se encara que no han presentat gent molt alt, però pot eixir-se'n fora a tirar de 3. I si haver sigut un bon... Bueno, ja haver sigut massa, no? Ja. Volem demanar massa, no? Que no es caracteritza per ser especialment un gran equip llançador de... I vosaltres estem canviant en tot. Ja és la quarta, a la propera ja n'hi haurà bonus. Ahir Jaume Vallès té certa avantatge de centímetres en Hobby. És curiós que en les fases, per exemple, jo recordo el partit de Bascònia, el nivell de faltes va ser molt alt, per a pitar-les tenies que fer-la molt grossa i avui estic veient que no estan deixant pràcticament contactes de cos. Això ha de ser nostre. Sí. Un steamback. Intenta i... Sí, Pol Oliver és molt bàsquet callejero. Sí. No, en el moño ja mos dona pistes. Amb el tir d'Unai. Un Unai que ja comentàvem ahir, que no és que nosaltres pensem que depengam oficialment d'ell, però sí que és de veres que no està en la finura i amb aquests punts de rebot ofensiu. No ha arribat tan bé com va arribar al fi de la temporada passada, no? Sí, una diferència abismal. Jo crec que és el jugador que més diferència nota de com va arribar l'any passat a com ha arribat a aquesta final de temporada. Que ell continua fent les seues coses. Sí, Joan. Bueno, Joan és el que més. La diferència més gran és Joan. Però no per altra cosa també, perquè Joan l'any passat va estar molt per damunt de les expectatives i del que ell sol ser habitual. Va fer partit de més de 20 punts, que bueno, que era impensable en un jugador del perfil de Joan en aquesta categoria. Jaume Vallès ens està fent mal ara i el rebot. Bueno, també estem més pendents de Vicenç. Això li deixa més espais a ell. Han perdut passos. Sí, un poquet. I mal tir. Bueno, és que Javi Soler, aixina con Requena i Jovi sí que poden fer aquest tipus de tir. A Javi Soler no és tan fiable, no? Ell és en els peus paratges més... obté millors percentatges, és més fiable, i tots són canvis, com dia Pau Fuster. I ahir sí que anotem... Pol Olivier, que també és un jugador que té molt corregut, en Melilla, Zornoza, Prat... L'any passat jugava en Prat, en Lebor. Càceres, sí, que van baixar. Sí, no, i va tirar gran part de la temporada lesionat, també.
Seguim. A diferència d'ahir, avui estem en partit, per tant, a veure què passa, no? Estant en partit, les coses poden anar rodant. Nosaltres sí que tenim rotació de banqueta, per tant, podem aguantar aquest ritme alt, intens, que ha marcat Alejandro Mesa des de la banqueta en defensa. I per ahir passa, no? Per no baixar, per estar continuament fent canvis, que de Vicenç no faça rodar l'equip des del joc interior. No sabem el que s'hem perdut, però alguna cosa s'hem perdut. El càmera ha tingut ahir un lapsus. Ahir pràcticament sol, eh? Aquesta gana, si està ja, no la poden anotar massa fàcil. És una de les talons d'Aquiles, no? El balanç defensiu en aquesta fase, la veritat és que ens ha passat molta factura, ens està passant factura. Ahir, sobretot, i avui ja veus que mentre ens portem a l'atac estàtic es costa molt. No estic veient molt fi en les finalitzacions a Vera últimament. Sí, però ja porta temps. També és un jugador que ha tingut molt de paró. ¿Vale? Tant ell com Joan han patit lesions o malalties que els han fet estar molt de temps parat. No? I ja tis lliures. Entre en Joan i Soriano. 7 i 15 minuts de la vesprada, en directe a Telesafor, saludant a tota la gent que està veient-nos ara mateix a telesafor.com. Des de qualsevol lloc, també des dels bars de tota la ciutat de Gandia, molta gent, també la penya El Bigotet, que està ahí veient-nos en directe ara mateix. Saludem a tot el món, portant-los a este partit que enfronta el Palmer, que va per davant, 14-9. Segon tir lliure. Ja que ara sí que reaccionar, eh? Sí, es posen 6 punts dalt. Important ara canviar la dinàmica, que en els últims minuts han estat ells millors. Entra Joan Borja. I ara trau Gandia, trau el Proinveni. A veure l'atac del Gandia. Bueno, ahir és un bon tir per a Requena. No. Ai, hòstia, bon rebot. Rebot, ni el rebot. Fa de falta. Dos tirs, no?, per a Borja. No, no ha sigut un mal atac, hem tingut a Requena alliberat. Després rebot ofensiu i entra la falta. No està mal. Jo crec que avui és un partit per agarrar-lo en tranquil·litat. Algú podria fer-se alguna cerveseta o picar alguna cosa, no? Perquè estem... Podríem fer-ho. He notat un poc de tensió en les cares, eh? Jo m'he destensionat en este pessimisme, pues, taller, eh? Perquè... Estàs més tranquil, no? No, com deia uno, no, jo és que m'imaginé que perd i si guanya ho celebre. Efectivament, això és l'actitud, també. Jo ahir es dia alguns membres de la directiva que estaven allí que es deixaren eixir de festa i ir a fer-se alguna cosa. Com el del Pozuelo, no? Exacte. I pràcticament tots els equips que venen a Gandia a jugar la fase. No, i imagina que allí en Mallorca també, no? A veure, jo m'imagina que és que no tenen pretensions de pujar, no m'ho crec. Però millor està bé eixir a pegar una volteta i fer-te una cerveseta. Com fer Romario, no? I en València. Exacte. Que me'l trobava jo per ahir. I a Pénez. Tu t'has recorregut molt, César. Jo no... No sóc des que ha recorregut. Bueno, jo he de dir que recorde que quan jugava, clar, això era quan els valors eren quadrats, en un torneig, unes 24 hores del coi, el preparador físic mostrava per anar amunt de marxa. El preparador físic, ojo, que estava pervertit des de dins. Clar, mos apuntàvem, és que mos agradava la marxa. Molt bon burret en el coll, per cert. No, el millor allí, no? Allí són molt de mentireta. Allí se'l fan hasta per a sopar. A palo seco, a més. No, calentet. Sí. Tis lliures per a Ryan Nicolás, que acaba d'entrar. També un jugador... Este no és de Mallorca, eh? Ja, ja, però un jugador també amb molta experiència en l'Ebor. Sí, pues falta que li ha tret a Liam. No? En Zamora també ha xut en plata, en el Palma de l'Esport. El Bahia segon Agustín.
No hi ha que perdre els naris perquè la falta que ha València, fet ara València jugava l'any passat. Va començar en Jurasti i després va acabar en Palencia. Més 7 per a l'equip balear. 3-32 per al final d'aquest primer quart. És curiós les estadístiques, però estem en un 2 de 6 en tir de 3 i tan sols en un 1 de 6 en tir de 2. És a dir, que el que sol ser un poc la nostra senya d'identitat, no? el tir de proper de la cistella, avui, curiosament, és el pitjor. Estan defendent molt tancats, també. I tenen centímetres. I ara triple en transició de Miqui Cervera. I un pare, Alejandro Mesa. No, de 9-9. I és que portem 4 minuts sense anotar. Del 6-9 hem passat al de 9-9. Bueno, este test mort hem de tornar un poc als inicis, no? A portar a l'equip de Palmera atacs més estàtics, a tancar-nos bé. És el que ens ha donat un poc l'estar en el partit, no? Això i l'encert de tir de 3. A mi no m'està agradant ara mateix els últims 4 minuts de l'equip. No m'ha notat pràcticament i ja... Sí, és que al principi també estàvem defendent millor la defensa de canvi i no els estàvem deixant jugar fàcil, però ara ja no estem arribant i estan aconseguint tir soles. Bueno, ara tenim també... En Borja Soriano més complicat votar i fer canvis, no? És una de les coses també que es va penalitzar molt el dia del Llíria, no? Tant Vera com Soriano en un joc tan obert com el del Llíria, tant de pick and roll, pick and pop, es fa difícil, no? Ells no tenen la capacitat eixa per a quedar-se en un minut o votar i recuperar dins la zona. Anem a veure de què són capaços després d'aquest test mort. Ataca el primer. Rafa Llopis. Està en 4. Però si s'està acabant la possessió també. Està en 4. Però si s'està acabant la possessió també. Està en 4. Però si s'està acabant la possessió també. Crec que es quedaven en desventatge, no? Ja s'havien quedat en 4. Dos tics per a jugar, no està mal. I ara presenta... Si poden treure alguna falta més. Toni Vicenç i entra el Chegan Sherman. Avui Soriano no serà més alt que el seu defensor. No, no. De tota manera, he de dir, bueno, Sherman, que no li conec la trajectòria, però l'any passat ja estava jugant a la Lliga EVA, no? L'Europa... Va jugar en Le Plata, en el Alcant. Fa uns anys. Ja és un veterà, no és l'únic veterà. Toni Vicenç té 33, Sherman, ara que ha entrat, té 30. 28 anys per a Joan Reda, Biel Serra té 26 anys, Miqui Cervera, un altre de 30 anyero, 30 anys, Pol Olivier, 28, Andreu Badrobel, va ser 27 anys, és a dir, és un equip ja collat. Jo penso que és una cosa que ens falta a nosaltres. Hem arribat a les dues fases d'ascens i jo crec que això es nota prou, la veterania. És que res perquè n'és... En els tres partits que han sigut finals per a tu, no hi ha hagut cap jugador que tingués que hagi pres la decisió de jo tiré del carro ara. Sí, l'any passat teníem Walter sense que Vidal. Sí, però no... Teníem aquesta experiència en ell, però ara... Però no és un jugador que puga... Ja, però era, diguem, que estava a la fi de la seva carrera, no? No és un jugador que puga acabar-te un partit o decidir-te un partit ell soles. Ho crec recordar que ell va ser un dels que... Va ser el millor, però sí. No, sí, però en una de les fases que no vam pujar, la del 2018-2019, la que vam perdre els tres partits a casa, ell va ser el millor jugador de l'equip. Però així i tot tampoc vam pujar. I se tampoc entra. Ho intenten, però... És complicat, eh? Sí, avui, si no claven de fora, ja dic jo que difícil estar en el partit. No guanyar-lo, sinó difícil estar en el partit. Ara mateix... Havíem començat amb un 2-2 en tir de 3 i ja estarem en un 2-7, 2-8.
Bueno, defensa. Recupera Gandia. Es que ellos es un equipo muy físico, muy, o sea, muy centímetros y damunt. Si están tan cachis, nosotros no claven de fuera, no tiene difícil. Y ahora tis lliures. Pero Andreu Adrover, que ahí va a hacer un partido magnífico. Es un buen jugador, Andreu. Sí, no anota, pero casi no, sin casi. Es igual, le da un estilo al equipo. Es un jugador. Si parlàvem ahir de que Pablo Rodrigo era el màxim assistent, jo crec que Adrover és en diferència. Si Pablo Rodrigo estava en 90 i pico assistències, Adrover està en 121 assistències. El segon que més té és Paul Olivier, que té 81. Per tant, és un autèntic repartidor de joc i és el que li fa falta a aquest equip. A aquest equip justament no li fa falta un passador. Tenint a Paul Olivier, tenint a Vicenç, a Xerma. A Miqui Cervera, també. Miqui Cervera, evidentment. No li fa falta un altre perfil de jugador que anoti. César, Miqui Cervera va jugar... Era una... Contra mi? No, va jugar... No és tan major, és de la meva edat. Té 30 anys. És... No, quan era júnior era dels millors juniors, estava considerat dels millors juniors del món i va jugar el Jordan Brand Classic, este, als Estats Units, una selecció europea. Bueno, Miqui Cervera, que en ACB no va ser un jugador important, no? El seu pas per Unicaja i... Bueno, Unicaja, jo crec que ell és d'Unicaja. Sí, va passar Unicaja, Menorca... I Saragossa. Saragossa i Múrcia. Però no va tindre el seu lloc a l'ACB. No, però 4 o 5 temporades sí que ha jugat en ACB, però això... Al final estava més temps en Levort, on tenia més protagonisme i els últims anys ha estat per Anglaterra i Alemanya. I viatjant, no? Ja diguem que ara està en la seva... Bueno, és que un jugador de 30 anys, en una altra època, podien dir que era el fill de la seva carrera, però ahí tenim a jugadors de Fregantes 40, Marcelinho Huertas, en 40 anys, no soles en Canàries, jugant minuts de qualitat, sinó sempre el motor. Aquest Mallorca. Ja quasi, a més, té el primer quart finalitzat, amb uns percentatges de 3 de 3 per al Palmeiras de 3, en un 3 de 10 per a nosaltres, la diferència és gran. 12 rebots porta el Palme per 8 nosaltres. La distància, pues, bueno, en l'efectivitat comença a veure's reflectida. 4 de 10, un tir de 2 el Palme, 1 de 9 el nostre equip. Sols un tir de 2 és un bagatge molt xicotet. Acaba el primer quart, 27-14 per a l'equip local, per al Palmer de Mallorca. I bé, pues, ara a repensar-se un poquet la història i bueno, pues, no sé què és la mancança que té l'equip ara mateix, César, Berna o Pau, però no sé com van aixir en este segon quart, com en el partit. Fent 14 punts, la projecció són de 56 contra un equip que t'acaba de fer 27, clar. La projecció de 108 punts. Moltes coses. Jo penso que no ha estat mal l'eixida, però aquesta fogositat ens ha fet pagar car el tema de les faltes. I després, en moments puntuals també, estem carregant molt el rebot ofensiu, hem descuidat el balanç, encara que prou menys que ahir, no? Sobretot, un poc el estar molt pegats a jugadors deixa més espais per a aquest equip, i ells és un equip que sap llegir el joc, ofensiu. Amb això, però és que és el que dèiem, t'has de centrar en una virtut d'ells. Quina és? Parar a Vicenç. Vale, Vicenç no farà bon partit, però està Paul Olivier, està Drover, està Miqui Cervera, estan tants jugadors que ara mateix, bueno, estan... Perquè no... Diguem que ningú jugador se n'ha anat a una puntuació... Per exemple, Vicenç està en 3 punts i de 5 punts està Vallès, està Paul Olivier, està en 3 punts també Cervera, és a dir, 4 per a Drover. No, estan jugant coralment, estan donant-li pues, una altra marxa davant del que proposa defensivament el Proinveni, no? A veure què passa en este segon quart. Anem a veure la situació de l'equip i, bueno, pues, també és molt del coco, no? És un poquet, sí, també la... Igual ara mateix els estan apareixent els fantasmes d'ahir. Esperem que no. Esperem que no.
i que es sàpiguen alçar, però... No, el resultat és paregut. Les sensacions no. Vale? A mi m'he donat la sensació que avui estem davant d'un equip més compensat que el d'ahir. El d'ahir era molt de córrer i de tres, però no tenia equilibri interior-exterior. Avui n'hi ha joc interior, avui n'hi ha tir de tres, avui n'hi ha contra, avui n'hi ha un equip de plata davant. Bé. Ahir jugàvem amb un equip totalment superior. Juga Gandia, ataca Gandia. És que no estem trobant res. No. Ells se tanquen molt bé i ahir és complicat. No, el problema és que ells se tanquen i nosaltres també ens tanquem, perquè ara mateix n'hi havia tres jugadors dins la zona en comptes d'obrir més els espais. Provoques una pèrdua i triple el contraatac. És que ahir falta en atac. I l'equip ja comença a desesperar-se. Però és que necessitem obrir més el camp. Tant això, tots els jocs tancats... Tècnica a la banqueta. Que barates són les tècniques avui i que cares eren el dia del Baskonia, eh? No, aquest dia... S'adoneu compte? Pesa molt el president. Bueno, tot n'hi ha que dir-li que el pecat li va vindre perquè enguany el Baskonia ha baixat. Vull dir, li va comprar un cotxe pel fill. Els tres equips que van pujar l'any passat han baixat. I li baixen mal. Ja, però podríem haver pujat nosaltres. Bueno, sí. No sé com haurem quedat després, però... A veure, tots els equips que pugen no estan canviant perfil d'equip i estan o baixant o costant-los molt. Ja tenim el cas de l'Alginet, que enguany sí que ha canviat un poc més el perfil de l'equip, però l'any passat va baixar, el que passa és que el vam repescar. I enguany, en els tres que vam pujar, pues, més de lo mismo, no? Cap a baix. 32-14. Ara estem arribant tard a tot, eh? Sí, però un problema d'anotació, no? No, però ja entra Alejandro Vera, això, perquè Borja Soriano està arribant tard a les ajudes. Encara no hem anotat, eh? Requena està desesperat els dos partits, perquè està trobant-se davant gent que la para, que potser durant la lliga regular no, però avui està completament desesperat. És que això, ells estan molt tancats i nosaltres ens estem obsessionant en penetrar o en tot tallar dins i no podem. I ara Sherman està fent el que vol. Pues ens anem als 20 punts. Tornem a... Ojo, que ahir... Els fantasmes de Alcobendas. Ahir li va guanyar de 40 al Marín, eh? És de veres que el Marín va començar a traure a Chiquillo, perquè el Marín ha tingut problemes de lesions greus durant l'any. No, ha vingut amb una rotació molt, molt curteta, però guanyar-li de 40 a un equip de fase de 100... I l'altre és que ser tu molt bo i l'altre fer-ho molt mal. El Marín té un 5 inicial molt fort, però després la rotació baixa molt. I sobretot depèn de dos jugadors. Uno en Zamonagan, que molts anys en Lebor també. Que avui ho va fer molt bé, per cert, contra el Covendas. Però arribava lesionat, no sabia si anava a jugar. A fer més de 20 punts. No, el que ha fet més ha sigut Van Wyk. Ah, Van Wyk, té raó, ha sigut Van Wyk. Monagan ha fet 6, crec, però això, ahir va jugar els 5 primers minuts i després ja no va jugar més en tot el partit. I Van Wyk va jugar la primera part i després la segona pràcticament no va jugar. Avui sí que ha tingut prou minuts. No, avui és pràcticament tot el partit. I ahir va ser el jugador que es va mantindre en la primera part. Va mantindre, també anem perdent. I ahir... És que cada vegada que arriben a Cistella és impossible. No, és que Ryan Nicholas i Sherman tenen molta avantatge a dins. No, i fora la tenen Pol Oliver i Miquel Cervera. Sí, encara no hem anotat en este segon quart i... Així, el dia que fem la tertulieta aixina de bàsquet dient que Alcobendas era aparegut o que venia a ser el Salamanca de l'any passat i ens estem donant compte que és Palme.
que Salamanca l'any passat... Estos són més... Prou millor equip que el Salamanca. No, però, sí. Salamanca era molt físic, no? Molt atlètic, mm. però és que estos tenen jugadors atlètics, tenen jugadors de puig de fora, jugadors per a jugar parats, jugadors per a córrer... Un equip molt compensat, molt complet, no? El que dèiem, un equip que aquest equip, pujant a la plata, pràcticament no li has de fer cap retorn. Fitxa un americà, potser un 4 obert, potser. Però que tenint a Toni Vicenç, fins i tot tampoc. Perfectament pot estar per a mitjà de la taula de la plata. Sí. Amb la qual el partit de Giri ara pues, te penalitza no, més no. perquè s'ha anat a parar justament al grup del Coco. Sí. Si el Huelva hagués sigut l'equip que ha confeccionat un planter impressionant, doncs potser el Coco l'haveres tingut allí, però no te l'haveres trobat perquè estaria en un altre grup. En aquest cas ens ha tocat l'equip més fort. Va ser molt important, aquest partit de Giri ha sigut molt important. Segurament els dos equips més forts, perquè el Podemlas també encara no ha perdut ningú. No ha perdut cap partit, t'has trobat el primer del grup centre i el primer del grup est. No, demà... A veure, parlant sense acabar, això no es falta. El millor és Terrades, de la fase de moment, sí. és el que més està... Parlant sense acabar aquest partit, demà serà un partit molt bonic entre Alcobendas i Palmes. Sí. Jo crec que no n'hi ha color, eh? Ja, però... Però bueno, un partit... Sí, exacte, exacte. Jugant-se el que estan jugant... Sí, sí, però en principi per... Però clar, que Alcobendas el que té... que li pot fer molt de mal a aquest equip és que corren molt i que tiren molt bé. Si estos, pel que siga, no comencen a clavar, li poden fer molt de mal. Però avui, per exemple, se l'ha vist una altra cara davant del Marín. Quan el Marín l'ha parat i l'ha portat a posicions de més de 20 segons, ahir no està tan fi en atac. Ahí està Vera de 3. Sí, no entra. També corren bé, Sí, sí, no, estos fan de tot. Estos fan de tot. Ja el rebot, tenen ventatge. Ara a Drover pausa l'equip. Busquen valor interior. I ara... Ara n'hi ha que tancar el rebot. Per a Gandia. Jovi ara rebot. Jovi que havia estat molt bé al principi del partit. Sí, però bueno, era contra Sones, eh? Era un... Ja, no, el triple que ha notat i també en la defensa. Ha fet uns bons canvis defensius molt bons i un mesatge molt bon. Recordo, per exemple, una que ajuda que li ha furtat el valor a Toni Vicenç. Sí. Anem a posar Marc Rodilla, com està avui, perquè és un dels jugadors que també, tot i que no és dels que més minuts juga, dels que més sol se li veu a la pista, sí. Fins i tot a partir de... Jo crec que no té aquesta pressió que tenen la resta dels jugadors. És possible, i és un jugador que ha estat ahí aprenent, que té molt a millorar, però que físicament és ràpid, és molt bo després dels bloquejos directes, veient els companys, i s'ha soltat un poc en el tir de 3, que no és el millor d'ell. Ara que havia rebut Vera en ventatge per anotar-se de Vicenç... Estava salvant la canasta. Ensenyant-li la falta. Ara mateix 6 minuts, 29 segons d'este segon quart. De moment, victòria per a Palmer. 37-16. I una vegada més el rebot per a... Atac. Molt bona defensa ara. Després del tapó ens hem linxat. És el de Nikos. Sí, arriba Javi Soler. I sí, falta de Ryan Nicolás. Al traure el col se'ls veu. I torna Jaume Vallès. Però si Jaume Vallès ens deixa respirar un poc més dins, no? Recordem que demà tindrem aquest partit entre Gandia Bàsquet i el Marín. Això tampoc entra i ara tampoc entra. És que no estem guanyant ni... Per exemple, ahir ja em va passar els tirs lliures. Nosaltres, 3 intentats, ells ja porten 13 tirats.
que em dius, a què puc agarrar-me? I gràcies que estem fent una cosa bé, que és el rebot ofensiu. Tant ahir com avui menys, però ahir va ser l'única cosa que ens vam poder agafar i remuntar i estar aquests 13 punts que van ser un miratge. Però bueno, entra. Se senten per ahí sorolls de persones protestant algo. Sí, Berlei, sí, no? Els teus contertulis estan ahí en Mallorca o no? Ahí tens a Camarena, no? Que està a Camarena, ahí. Sí, està Adrià Camarena. Uf, vindrà poc calent la setmana que ve. Uf, vindràs el programa de la setmana que ve estarà interessant. Ja saps, a punxar. No, jo... Tens que traure-ho tot, eh? Tens que traure-ho tot. Que portem 10 punts en 540, a falta de 547. 3 punts, no? En este quart. Ara més 20 per a Palmer. De moment pitjor 3 punts, que és un triple de Liam. Sí. Ojo, eh? Un jugador que no és característica per tirar. No, estic lliure. Això ha sigut la primera vegada. Això ha sigut el primer quart, estic lliure. Sí, és de ver. És que estàvem en 2 triples i al final han fet 3 de 10. I entra. Això. I arrenca Toni Vicenç. Toni Vicenç té molt bona mà, també. No sé. A veure de qui és, perquè... Hobby. No, però me referís que Vicenç... Toni Vicenç. No sé si és la segona o la tercera, ja. La qüestió és que Hobby ja ho havia intentat abans i és un jugador que per capacitat física això pot fer més voltes. Jo segona falta. Li tiro encara sempre que puc, sobretot quan es clava, per a que me pengin després en internet. Son pare el puja sempre. Però és de veres, que és un jugador amb un cos, sí. amb un físic envidiable per a forçar més en les penetracions. No, jo l'ha vist molt... No sé si és la mentalitat o algo, però... Totalment. A veure, és com tot. Ell apareix quan pensa que l'equip el necessita, però mentre manté un perfil més baix ofensiu i darrere pues, sí que és un jugador que es cuida i que no li pots dir... Avui no es defensa, perquè ahir és una cosa que ho té gravat en el cor. Toni Vicenç es veia cabrejat en l'entrenador per sentar-lo en la zona falta personal. Veus, quan tens massa prínceps en l'equip, falten princeses. 5-26 per al final d'este segon quart, 39-20 per a Palmer. Intenta l'equip local, ell té molts espais, al final el rebot. És que el cas de Sherman ja estan 11 punts ahir dins. Però Sherman està fent molt de mal. És el que més mal m'ha fet. Sí. Ahí està Jovi Rebord. Molt bé. Ahí sí. Però és que, clar, si botes a la xuta, a la penetració, se te queda un gran que no vas a poder llevar-li el rebot. Ara anem a intentar córrer. Agua. No era passe, era passe de dins a Terrades. Bon ambient del que hi ha al pavelló municipal, encara que no són massa persones, però fan soroll. Estem escoltant de fons aquest ambient. Encara que jo crec que és Marc Oliva que està embotinant tot, eh? Sí. Marc Oliva tindrà ganes de ser de festa avui, ja. I aquí per Mallorca. No sé si... Allà a Malaluf, eixe, a tirar-se del balcó, del baix. Per balcó. Quina fama tenen ahir a Mallorca. Pues no era així, a aquesta zona, eh? Marc, no sé si ens escoltes, si estàs per ahir. Marc, avui se'n van tots els alemans ahir. Els tanques, eixo, eh? Demà no va al partit. Tenim que haver anat en octubre, no? Que estan allà fent el cover-se, carregar-se com a saco. No, ahir a Mallorca
tot l'any, no? Cada època de l'any. Primer va ser en octubre i... Ara que ja fa bon temps, ja n'hi ha. No, avui per anir. Avui marcava pluja tot el cap de setmana allà a Mallorca. Oh. Aleshores no sé com estarà... Sí, si les prediccions són com les de ací, com les de la Comunitat Valenciana, que no ha plogut una miqueta esta matí, ja, imagina que no serà res. Igualment, no m'han arribat imatges. Esta nit, que algun grup reduït de, que estava de allà a Mallorca... No, ahí sí que guanyem, ahí guanyem. Ahí guanyem, ahí som líders. Hi ha que aprofitar, és lògic, ahí... és normal, i aquí sí, i... Y visitar la illa, ¿no? Ya que has sanat. Algo. Los chuaos también podrían haber estado ahí un ratet. No pasa res. Bueno. Bueno, ahora estem en un any, Marc i Jovi, ahí pressionant, i és un equip més de perfil defensiu, però que, bueno, anem a veure si som capaços d'estar força res. Escoll. Qué barata, qué barata el Spiten, qué barata el Spiten. De vera, ¿no? Ahora. Sí. Ha botat y sin se desplazar molt y l'han pitat, pero bueno. Sente estricte, pot ser falta, però clar, en el, jo ho deia, en el bàsquet actual deixen jugar molt més lo que estem veient avui. ...41-22 per a Palmer. En los altres, no? Falta un altre? Sí, falta. Sí. El de baix no la pita, però el de dalt... De Unai. El de baix no la pita... A mi no m'ha semblat. Si això es falta, ja... Pareixia que el desplaçament era correcte. Ja. Al final li pitarà la tècnica. Vint baix. 21. Anem a veure el que passa. 4 minuts per al final d'aquest segon quart. 43-22. En este segon partit d'esta Final Four de la Sensa de Plata. Ja s'ha jugat este matí un partit, 94-71, victòria per Alcobendas, frontal el Marín. Això no es falta? Sí, sí, la pita. Sí, i això, i això, i això. Que t'hagi de la pita? A més, li ha caigut més ràpida, eh? Sembla que no hi ha pita. La banqueta està demanant-la. Jo, de veres, no. Certes coses que no entenc. Anem a intentar reduir distàncies, d'alguna forma, no? Home, l'única manera de reduir distàncies és fer una obvietat, és clavar cistelles. I ara mateix, i és una obvietat, però és que no queda altra. És que no estem tenint, en tota la fase, el jugador, en aquests dos partits, que més has vist en capacitat ha sigut Terrades, perquè ha estat agafant coses que queien de la cistella per allà i passava ell, com sol ser habitual. Però ara mateix, per exemple, Requena, que ha sigut un poc la referència ofensiva dels últims partits, no està sobretensionat, volent acabar, i està trobant-se davant que té defensor. Veus, ell és aterrat. Este és l'únic que està intentant-ho i en aquest cas no ha fet mal tir, però bueno, era un tir prop, un semiganxo i tenia el defensor davant. Molta rapidesa ara mateix en aquest equip, eh? Molt ràpid, sí. En aquests minuts. Necessita molt la clava Sherman d'ahir. Sherman està dominant. Aportarà 13-15 punts, falta. No. Que era falta. Molt tenen que canviar les coses en aquest partit. 13 punts i 5 rebots ja per a Sherman.
No, des que ha entrat, que he estat emparellat amb Borja, ahir s'ha anat prou el Palme. Ja. I encara així en Vera també està fent molt bé. El problema que tenim és que a les portes oberts ells estan tenint espais i ja m'ha passat un parell de voltes en Sherman, que quan vota el pivot a l'ajuda és molt complicat que la segona ajuda agafi el rebot. És un jugador molt gran, complicadíssim. Inclús arribant no pots. I ell sempre està per zones properes a la cistella en les penetracions, sempre. I ara que ha estat obert, i l'han donat... Clar, no te clava un tir obert... De 4-5 metres... I tens que concedir alguna cosa a l'equip contrari. Bueno, tornem a baixar dels 20 punts. Per dir alguna cosa. I això és la notícia, no? La bona notícia. A hores d'ara, sí. Bona notícia. Està a 20 baix, no sé... Mira, que hi entra. És que... Per defensar un poc el que és el Proinveni, dir que defensivament estan anant a tope. Estan fent tope. Ja no és qüestió de que no clavem atac, això és una realitat. Ai, és que defensivament pues, estan anant a tope i no estan traguent-li rendiment. Vull l'actitud de Terrades. Després del llançament, anar fort per el rebot. Hem de dir que estàvem ja baixant de la vintena i... Sense complicat. I a pujar la bolsa. I a pujar. No, sol passar. Sol passar. Falta. I falta. No, triple Terrades. És el millor en diferència de dos partits. Que no és la seva especialitat. No, ja és curiós que no sé si portem quatre triples, dos d'ells han sigut clavats per jugadors que no solen prodigar-se massa en aquesta faceta, que són Lian i Terrade. 9 punts per a ell, 10 per a Hobby, avui. Un minut 34 per a acabar este segon quart. 51-29. Hobby està en 10, no? Sí. Continua atacant el Proinveni. Massa lluny, Joan, massa lluny. Ahí va i no entra. He trobat a faltar a Vera estos últims partits. I ahí tira bé. A damunt Terrades acaba de fer mal. Se para el partit. Pareix que sí que s'ha llestimat. Se salta això, que ja està de l'equip sancionada, també. El que ens està ben comanant. Li han fet falta perquè ha obert la cama, està reclamant-li la Sanomesa a l'àrbitre, però em sembla que no van a fer-hi massa cas. No l'he vist. No, doncs tornem a anar-me'n amb xifres un poc escandaloses d'anotació del rival, quan, curiosament, nosaltres som la millor defensa del nostre grup, vull dir, això parla molt bé dels bous, dels miures que han tingut davant, perquè no és fàcil clavar-li més de 50 punts a un Proinveni. Però també un poc mal del nostre grup, també. Jo estava pensant d'esta matí d'això, que igual el grup és massa... Ens encomanem a la nostra defensa i diem que és molt bona, però hem arribat a tot el... Dos més un? Sí, dos més un de Liam. Uno li dona l'altre, no? A veure, jo per a parlar d'això voldria veure la lliga regular de cada grup. Exacte, també. M'imagino que no era de tot, però... També això, aquest comentari ja es deia fa, per exemple, Moussaï, no, és que el grup nostre, doncs... Fa dos anys, els tres equips d'ací, l'Alginet, Cartagena i València van pujar. Vull dir, això què va? Un any sí, un any no? Jo tampoc crec que sigui així.
No, però sí, ens encomanem molt a la defensa i ahir vam estar mal, avui jo crec que estem millor, el que passa que està el millor equip davant, davant nostre. A veure, jo penso que el perfil d'equip que tenim és un equip que per a una lliga regular és ideal, sí. Un equip amb molta rotació, amb tots amb molt implicats, amb molta intensitat, però quan arribes a una fase, diguem que necessites alguna cosa més. Algo més perquè necessites jugadors protagonistes ofensivament. I això és una cosa que nosaltres no tenim. No? Nosaltres tenim bons actors secundaris que conformen una gran pel·lícula, però no tenim jugadors que... Darrerament, una estrella. Requena ha sigut un poc el jugador. Sí, ens recomanem a Requena. Però no, sí. No és encara, és molt jove. Potser algun dia sigui algo millor en l'1 contra 1 de lo que ja és. Però no dona per a aguantar tot l'equip, això. Estem parlant d'un jugador, quan estem veient que entra un altre Covendas... Un altre triplet errades. Sí, sí, és el segon. És el més enxufat. De la fase de moment. Jo crec que no havia clavat dos triples en tota la temporada. Pues sí, no sé el seu fort. Està demostrant que està seguint el piló de l'equip, Sí, sí, no és el seu fort, és un jugador que té bons moviments dins, bons jocs de peus, és molt bregador, va molt fort, molt intens, va molt fort al rebot. Ells existe i es comença, sí que és més la seva especialitat, però el tir no. Bueno, pues no està mal perquè damunt implica que ens anem de 7 punts baix, que estem parant de 25 fa no res. Bueno, César, la gran pregunta, ¿es pot remuntar este resultat? Si fem lo que acabem de fer en els últims minut i mig, totalment. Terrades clavant de 3. Darrere en el llàtic, ja t'he dit jo que podem aconseguir. I rapidet. Bueno, queda, bueno, això és molt complicat, que Terrades faci aquestes coses, no? Però, bueno, que... Tot és possible. Tot és que teniu que animar sobre vosaltres a mi, que jo he dit ja que venia en actitud pessimista. Bueno, i esteu demanant-me que vos anim. Ens encomanem a tu, César. Sí, sí. El que anem a fer nosaltres és anar-nos en la publicitat per a descansar un poquet, relaxar-nos i emprendre la segona part o el tercer quart amb un poquet més d'actitud positiva, confiant en la remuntada d'este Unit pel Bàsquet. Així que tornem de seguida en uns minuts, així, a Telesafor, no se'n vagin. Vuit de la vesprada, avui 8 minuts, estem en directe ja en este tercer quart des del pavelló municipal de Llucmajor i comença, arranca ja la recta final d'este partit que de moment pareix que perd, bueno, pareix no, perd el Proinveni Unit pel Bàsquet Gandia 51-34. No, ha perdut el Palme. Nosaltres som més de negre, Ho tinc controlat. Som més de gris. Jo vull trobar més de gris. Som més de gris. Ara sí, pareix que... El baló, el controla el Proinveni. Bueno, la jugada està clara. Balons a Alejandro Terrades i que ell decideix el que sigui millor per l'equip. No vos sembla? Ahí, ahí va, ahí va. Ahí la tens. Falten atacs. Pues... El bloqueig. La reconeix, o sigui que era. I havia així Terrades en molta avantatge. I conforme està avui, anava dins, Pau? No estàs tan pessimista. No. Esteu vosaltres pitjor, vosaltres ho escriu i esteu ahí... No tireu del carro, va, pues ala. Ara una bona defensa. El Rossí que tire. Una bona defensa i ens clavem en partit. Ah. No mos riem d'això. Pensem en positiu. Una bona defensa i mos clavem. Mira, hi està Borja en Toni Vicenç. Recupera Gandia. Ahí és superior, no? Borja... físicament. En altura sí, però aquí força... és molt fort, Molt bon, molt bon.
No la pita. No, no, no era falta. Estem dins? Estem dins. A 15, va. 15 poder, punts és remuntable. Poder remuntar a Giri a 18 punts? Per què no? Però 18 punts en un quart, eh? I tercera? I falta en atac. Ahí están... Sí, tercera falta de Vicenç. Sí, animant a la penya Bigotell i als aficionats que s'han desplaçat a Llucmajor per a seguir esta fase d'ascens. Un Vicenç que està molt incòmode a la pista. És de veres que Alejandro Núñez ha optat per centrar esforços en ell. I estan soles dos punts. Un jugador que no sé si la mitja que recordar era de 20... 18,7. O sigui, una barbaritat. Avui l'hem deixat en dos punts, de veure que Sherman s'ha fet molt de mal. Això em té alliberat, eh? No és el millor tiró, però... Bueno, li ha agafat el rebot. Ah, això no passa ja. Ara sí, ara sí! Bueno, això hem de dir que de tots els aspectes que te donen un ritme, defensa, tir, contraatac, rebot, el rebot és la qualitat que més hem explotat, sobretot l'ofensiu. Ahir, per moments, ens va donar via Terrades algun que altre punt i avui també ens ha donat alguna que altra opció. Vicenç està molt incòmode, eh? Sí, sí, no, i s'ha portat una galleta en l'última cistella. Ja s'ha queixat abans i l'han pitat ara, la falta. Però hem de continuar així, eh? Perquè és l'única opció que ells ho fien tot al seu costa de fora i al tir de 3. Si ell comença a carburar, ahir sí que s'acaba el partit, del tot. Vale, bona ajuda de Liam, i ahir la mà estava baix, però... Falta una altra vegada. Una falta pitatara. Ya le han pitado dos. Ya se ha quejado en la canasta de Borja, ya le han pitado dos seguidos. Pues será prou. Això és con Tomás. Nosaltres no tenim res a perdre i si acabem en tots en sí, pues acabem en tots en sí. Però hem d'anar a top en defensa, que a l'inici del partit no se n'hagi malament. Ja la clava ese triple y celebra. Jo crec que és un triple de la desesperació. No és la millor... de les opcions per a ell, però de quan en quan és de veure que... La celebració un poquet fora de lloc, no? Si haurà clavat el gol de la final de la Champions. Sí, tocant-se així un poc... Sí, és que un jugador que està acostumat a clavar molts punts i que tan sols estiga en dos punts, ara cinc... No, però ell sempre ha sigut molt de celebrar les cistelles. En defensa estem intentant-ho i estem molt ben assegurats, Terrades, i ells també juguen, però estem... Estem posant-li tota la garra que n'hi ha i més. En això, per aquesta qüestió no anem a... Ara un bon minut de Liam, no? Sí. Està intentant-ho, amb més ganes que en cert, però bueno... Ahí sol, pràcticament, anota. Sí, s'ha guanyat molt bé la posició, Jaume Vallès, en la transició. I l'han vist bé. No entra. Bueno, están intentando, ¿no? Que al cap de la fi es prou important ja. Que no han baixat els braços i estan ahí. No, que no has de baixar els braços. Ja no pots perdre res, no. És anar a per totes, no? I lo que isga, is irà. Però bé, ara ells no estan còmodes. No, és que defensivament li hem pegat una volta de... Tuerca a la defensa, eh? Molt bé, Liam, ahir. Molt bé, elaborada la jugada, molt bé. És que també, mira, però ara és el que ens costa més baixar, sí. La posició defensiva. Però és que, clar, ara tindrem que tornar a... Atac, quarta. La quarta. Quarta. Molt bé, Hobby, eh? Molt bé, Hobby. Quarta de Vicenç. I Borja Soriano, que està ofegat, jo crec que ara entrarà a veure, sí. Perquè ha fet un gran treball per frenar. Bueno, però ara el recanvi és que serà Sherman, no? Que s'ha fet tabaco.
en la primera part. Amb molt bé Borja Soriano treballant darrere sobre Vicenç. I, bueno, entra Requena. Va. Anem a veure si ens guia. A veure si entra en el partit. Ens guia per ficar-nos un poc més a prop. Perquè no ha tingut encara que ahir... Se senta Terrades. Sí, ahir va ser el màxim anotador, però tampoc... Junta Terrades, però sí, tampoc no, en sensacions no. Bones. En un ahir, de sentir de tres que... Ahir va ser el minut final que va maquillar les... Sí, sí, però a mi jo el que em fixe en Requena és el tir de tres, perquè és el millor tirador que tenim. 1 de 6 ja diu que no ha sigut un bon partit per a ell, per molt que faig a 7 punts. Ara, estava soles? Bueno. No ho ha vist. Un altre... Rebot. Intenta de 3, triple. Bueno, Joan. Per fi van i sin les coses. Es col·loquem a 13. Bueno, I jo... Ahí jo em vaig fer moltes alegries quan me van mira, col·locar número, a 13. Mira, número, sí. Exacte. I m'agrada molt el 13, però baixar d'ahí estava difícil. Me falta, ben, i a més ben feta, perquè sí, n'hi havia una aclarat. Sobre el número 13. Ni que Cervera. I el test que queda quasi suma 13. 4.35. Està tot alineat, està tot alineat per a que se confabule. La teoria del 13. I el Palmer suma 58 falta, punts, que si sumes... Ara falta pita. No sé, pues. I ja són tirs lliures, és que no pots assenyalar aquesta falta. Avui estan barates, Pau, no el desesperes. No, s'han posat a 13 i l'han vist que se complicava un poquet el partit. Dos tirs lliures regalats. Cuidado que estàs... No tenim un querejeta ahí en el palco. Entra el primer tir lliure. Un Jaume Vallès que va arreplegant el que sobra, no, Pau? No és principal protagonista, però sempre està també per ahí. Va jugar ja... en Benidorm fa uns anys. Sí, pues ja està en 11 punts, eh? Després de Sherman és el màxim en cistellador. Vull dir, és el que té aquest equip, no? Toni Vicenç avui no ha aparegut, o no l'han deixat aparèixer, perquè... La defensa del primeri és important, però tenen jugadors com Sherman o el mateix Jaume Vallès que van fent. Deixa... La pita al baix. Són encara s'han dit... No, la pita a baix. Va, ja entra Sherman. Ara estan en Sherman i en Nichols. Sí, ara en Nichols, jugant la posició de 4, tindrà més avantatge. I nosaltres estem en un aire de 4, per tant, anem a tenir un equip molt baixa respecte a ell, però també... Ja està una altra vegada. Sí, no. Un any deixarà el Segell allí, un any no li vacil·le. Ell té igual. Ell és sempre a tope. No té freno. Està buscant amics per aixir demà de festa per allí. Soles? Important és tir, sí. Que important el tir de 3 ara mateix seria... Sí, eixa que li ha arribat a Liam era un tir de 3 sí, liberat. Sí, era un tir de 3, però... Yeah. Però, clar, ell no és un tirador pur, ell és un 3 i està més còmode en l'acció d'arribar, penetrant i pivotar i acabar d'aixe tipus. No? Això... Mitja distància sí que té el millor tir. Sí. Sí, però això era un tir lliberat, el tenia que haver fet, vull dir. No és millor opció la que intentar, perquè damunt tens... Ara vas a trobar un tio gran en l'ajuda. Sí, no t'hi la diferència. Sí. Bona defensa. I és fora, eh? Vale. Bona defensa. Valo per a Gandia. Berna, més 14, ara. Està mal que... 14 no m'agrada. Tampoc. Que mos quedem en 13. I d'ahir cap a baix. 3.30 per a que acabi este tercer quart. Ara... Què va pintar? Falta un atac, ara? No. Era el Robert, faltava el Robert. No sé. Jugant allí en Lluc Major, m'ha fet de tot.
I si encara no estan en bonus. Pensava que ja havien entrat, però no. No, no. Jo també pensava que anava a tirar els tirs lliures. I troba a faltar el triple de Requena. Ahí va a buscar-lo. Joan ja n'ha fet uno, eh? I no entra. Bueno, rebot. Molt bé. Si ara pita falta no ha de passar res, no? Ho ha entrat molt bé. De 12, Berna. Anem a continuar retallant. Ara la defensa, que important, eh? Podrem perdre avui, quedar sense opcions, però li alabe a l'equip que estiga donant tot i més, perquè avui, davant d'un equip en aquest potencial físic i tècnic, la tocata haguera pogut sortir d'escàndol si l'equip no haguera estat posat des que ha començat tan sol l'equip mallorquí. Si hauria sigut com ahir, el 50-3 en part, jo crec. I Joan està en ganes de tirar-la, i la hauria d'haver tirat, amb confiança. Sí, està passant-li per darrere. Però és que, clar, quan no tens confiança no la tens. A la primera la tenia que haver tirat. I que siga, vull dir, ara no n'hi ha cap problema. Joan, la temporada passada era tirat. Ell se l'haurà clavat. Ell se la tirava, eh? Era visa. La visa de floppy. El rebot era el Palmer que anota. Que Sherman ahí... No, era una, no, era Requena. Està lluitant l'equip, no està lluitant. Era Requena, era Requena. Sí, sí. Mira, està soles. Ja, justament hem vist a Joan que no està en decisió de tirar, eh? Molt bé, Liam. Liam és un dels altres que està pegant-li, eh? Està en ganes. 61-49. Seguim en opció, vinga. Vinga, va, anem a veure... Uf! Ara no entra, quina sort, eh? Però, a veure, de vera? És que no ens deixem bloquejar el rebot, entonces les accions de bloqueig de rebot... Alejandro Mesa desesperat, sí. Alejandro Mesa desesperat, i ahí l'àrbitre esperant-se... Però molt forçades les accions. Jo penso que no van a deixar-nos. És que quan hem posat a 13, també una falta molt barata. Ara una altra. A veure l'acció. A veure l'acció. Has pitjat els dos, i ahí està igual, has pitjat. Perquè pita falta doble, ja no es pita amb les faltes doble, l'han descatalogat. Pau? No. No, jo... Quan dos arreaven, falta doble. Ja. Passa que ja fa molts anys que no veus que es pita, això. En aquest cas jo l'haurà pitat. Espera, que no s'haurà pitat. Es el molde rebombori, ahí en la pista de Jung Macho. Pues no, si tú no lo sabes, yo tampoco, pero ahí ni entre libres para nosotros. Para nosotros. Si era, pues era falta de Sherman, ¿no? Sí, ahora pita falta de Sherman. Ah, vale, es que Sherman es el que carregaba más en la derecha. Primera es pichar más Vera, y después Sherman en el rebote es el que se anda sobre Vera. Pero eso aún lo han visto, porque primero han pita falta... Sí, no sé, igual... Deixa rectificació. Han parlat els dos àrbitres i l'altre li ha corregit. Està patint igual als jugadors del Palme. Van apropant-se el Proinveni, eh? Va apropant-se. Si anota, serà 10 per damunt. La gent es posa nerviosa, sí, eh? I dins, ara sí, 10. Bueno, no és una distància... És remontable. És remontable. Queda encara l'últim quart i este minut i mig. Així tot pot passar, però... Que per mi ha sigut prou determinant en les seues fintes i tot. M'ha agradat prou en el primer temps. Ui, llàstima. Sí. Bona defensa. En ese triple ensan... Acabant-se la possessió damunt. No poden dir res avui de l'equip, la veritat.
ho ha intentat, ara ho intenta de nou i impossible. Ahí no li diuen res de flopping, ahí li piten falta directament a Requena. Exacte, el que estava dient Requena. Pitis lliures, eh? S'havien posat de 10. I ara... A 13. 50 segons per al final d'aquest tercer quart. Una... Ens havíem posat a 10, hem de fer bé. Triple acabant la possessió. A veure. Flopping, no? Me vendo així, no? La diferència de quilos ja. I d'estatura. D'estatura i el contacte que ha hagut. No és per a caure així, no. Per a mi s'ha tirat clarament, eh? Però... Per a tu i per a tots, menys a l'àrbitre, que era així. Que n'hi ha més de 20 centímetres de diferència, també. I quilos ja ni te digo. No, però quan ja veníem de l'altra, a veure si vera, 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 deixa. Vamos, vera. Entra, entra. A vera. A mi vera. A veure si esclava. A vera. És un tins de 10 minutets dins del partit. Ah. 12 amunt per al Palmer Mallorca. Ai, mare. Neua. Ai, mare, quina flor. És que no es pot defendre. Però què? Però, bueno. Jo voldria veure la repetició, però m'ha aparegut que si l'anterior era teatre... Mira, ahí tenim ai, la repetició. Ai, ai. S'ha desmaiat, s'ha desmaiat. Està molt cantat. Pobret, és molt xic. No ha tocat ningú. Alça. Però anem a veure, sí. Tenia l'àrbit ahí mateix. Anem a veure. I quan li posen en la valoració que tenen que fer les àrbitres ja jugar, l'àrbitre no farà així la cara de vergonya, no? Un tio que pesa d'ahir i se conllina, 120 quilos. No, és que avui no ha dinat i li falta defensa. No ho sé, però és que és la segona que fa. En dos seguides. No sé, jo suposo que... Aquesta més s'estan jugant l'ascens a les plata. Des de luego este árbitro, si va a les plata, en les quantes que reparteixen allí... L'any passat el del Baskonia va a pujar. Falla la primera. Sí, veuràs. El pecat. Sherman, això... Me sona a mi aquest cognom d'alguna pel·lícula d'algo. Sí, algo de... sí. El Body Sherman. I la segon sí que la clava dins. 66-53. Bueno, així n'hi tot, aquestes dues faltes no es traguen del partit. Anem a veure si en aquesta última possessió... 8 segons, 6... Té que llançar... Me l'han tragat, És que Javi Soler... Ahí verá en Sherman, no le puede donar el balón, perdón. No está mal el tercer cuart, no está mal. De 13, si no calcule mal, ¿no, Bernat? Sí. El 13, nada, pues. Més 13. És remuntable en un últim quart, no, César? Hem retallat 4 punts. Anem a ser positius. Hem retallat 4 punts fent un gran partit. El teu positivisme. Vale, vale. Mira, jo vaig a traure-lo perquè considero que n'hi ha un jugador que no ha aparegut encara, que és Requena, des de la línia de 3. Si Requena es comença a repartir des de 3, Joan, en confiança, també es comença a portar, Vera aguanta dins a Vicenç i a Sherman, Unai, Escombra i Terrades també, a partir d'ahir, pensa que les opcions podran aparèixer. No és que anem a guanyar, però sí que estarem en partit i tindrem, per què no, alguna opció de guanyar el partit, però... I Javi Soler, que encara no ha aparegut, tampoc. Javi Soler no ha aparegut. Podem dir més noms que no han aparegut. Si apareixen dos en l'últim quart, ja... Jo m'ha centrat més en els que vull que apareguin. Els que no han aparegut, molts d'ells... o alguns d'ells no han aparegut ni durant l'any. Tampoc... I Jovi, que havia sigut el millor durant la primera part, no ha jugat. Ara suposa que tindrà més minuts. Sí, li ha tret la falta en atac antes a Vicenç. En defensa, ha sigut el que deia provocar la quarta falta.
Ah, veritat. Però bueno, està gent. Ara estan en pista Terrades, Requena, Soler, Vera, Unai, un equip que també pot bregar darrere. Sí. A mi, torno a insistir, Soler en la posició de 1 li limita més en tasques de producció ofensiva i fins i tot anar al rebot ofensiu, que però voldrà més centímetres, donat que, bueno, amb Sherman i en Nicole nosaltres ells tenen desavantatge. No, ara, mira, igual el busquen postejant-li a Olivier. Molt bé, la primera falta. També molt un poc bé, barata, eh? Falta de Paul Olivier, sí. Que per a mi ha sigut prou determinant en el primer temps. Sí, però ara s'ha aparegut. No, sí. no ha estat... Estan vivint de Sherman, realment. Sí. Entre el teatre i els rebots de Sherman, diguem que han sigut... no han tingut... En el tercer quart no han tingut aquesta fluidesa que es veia al principi, eh? 10 últims minuts i no entra. El rebot per al Palmer. 10 últims minuts, dia jo, per a definir ja la temporada. En estos últims 10 minuts... Em negue, Vicenç. Mira, tu també el diuen com ells. Com ells, igual. És una família, no? Com sis germans. Què pita? Vale, tècnica. Tècnica, Apple. Vale. M'havia assustat ja. Pues mira, també tenim la pata perquè crec que era... Ja, s'ha de quedar sòlids. És que també m'ho la regalen. Bé, anem a aprofitar. Una volta que... S'ha tirat dos vegades Sherman abans i no n'hi ha invitat ningú. Una volta que piten tècnica per flopping, ens ha vingut mal. S'ha vingut mal. Algo li hauran dit en la taula ara per a que la pite. Segur. Vale. Ja són... Me diu, Gorrita, que ho havies comentat tu abans, César, Sherman Clamp és un actor... Yes. Que va fer amb Jerry Lewis, o Jerry Lewis... Això és de la nostra època, Gorrita, però aquestes coses no les tragues. Jerry Lewis, la gent pensarà que és el cantant, el pianista. Ara ha fet el que tu dius, veus? Li ha postejat, però no li entra profit. Està en 0 punts, Soler, avui. Sí. Hay que aprofitar això, ara, que està en Olivier. Això me diu José Gorrita, que és un personatge de Eddie Murphy en El professor Chiflado. Queda anotat. Gràcies. Una enciclopèdia. I també estem veient a Marc Oliva en una fotografia, a més. Mira-lo, ell ahir... Està patint? Està patint moltíssim. Sí, eh? Ho lamentem. Millor cara que nosaltres. A mi m'agrada molt la positivitat que té el meu company. Ara se senta Requena i entra Hobbit. Pues ara estem en un equip a priori sí, més vocació defensiva, sí. No? Uneix en parella el canvi en Sherman. Sí, ahir ara... n'hi ha molta desavantatge. Ara canviaran en tot menys... Sherman ens ha fet tabaco, eh? Ja estarà en 9 punts. No, ara ha sigut... No, ha sigut Sherman o Nicola, si que clar. No, ha sigut Nicola. Però Sherman està fent molt tabaco. Ui, ja hem tingut tanta sort. Falta, no? Dos més un. Sí, sí. Falta de Sherman, no? De... Sí, de Sherman. Sí. No. Sí, de Sherman. I seguim ahí, és 12 ara. 12. No. No tenim 8 minuts encara per davant. Entra... Gran partit de Terrades, tornem a insistir, perquè si ahir va estar en 16 punts, avui ja està en... Sí, és un jugador en caràcter que en aquests partits... I es nota el caràcter que té. Ja està en 15. 3, triple. I ells no fallen, ells no fallen. Este triple fa mal. Molt, perquè estàvem ahir ja a punt de baixar de 10 punts. Rebot. Molt bé. Molt bona jugada. Ve ara Javi Soler. A 12. I va entrar Liam, pareix. Se'n va. Pareix que el Palmer ara va més ràpid, no?
un poquet més d'intensitat. Sí, però... Valor perdut. Valor perdut. No. No. Com pot... Com pot donar-la? No m'ho expliquen res de moment i... Però ahí... Però si se cau a ell... Mare, este és el mateix d'abans, el mateix àrbitre. Que no veguen això... O sea, mira, mira, però... Encara no ha arribat de rades al jugador. Però és que, a part, però, no ha tocat ningú, que... ningú jugador nostre. Venia de la passada d'ells. És el mateix àrbitre d'abans. Què pita? Què pita? Ha parat. Ha parat el temps que anaven a fer 5 segons sense traure i l'ha parat. Perquè s'ha caigut Sales també. No sembla que ha aixafat a Javi Soler, crec. Ha tancat el puny? No, no m'ho crec. No. No, no, està no, en la mà. Para, a, no, no, és palma que... Palma de aixafar. Perquè si no és valor per al Proinveni, eh? Però valor per al Proinveni. Però espera per Inveni, no? Perquè si... No tornarà a la tarda. A no ser que hagi pitat abans de que... Que no té per què. No té per què pitar. Ja. No entenc res. La fora no era, ara és que un jugador de Gipares. Oh, sí, sí, ha pitat. Es queden pocs segons de possessió, eh? Molt poc, mira que ràpid. Sí, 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 queden pocs segons. Intenten i no entra. Ara n'hi ha que tancar el rebot. Per a... ah. No ho han aconseguit. Pena. Un altre rebot. No hi ha forma, eh? Dos bones defenses que no han tingut premi. I ara... Antiesportiva. Quina antiesportiva pita. Però com pot pitar això? Falta sí que és, però antiesportiva. Va a defensar el valor. O res. El llenar es mou en el món del bàsquet. No ens estan deixant entrar en partit. Rena, tu saps alguna cosa? Ja ho has dit això massa voltes. Tens espai que en el món de les falles per menys de... Tancar a gol en 4 anys, eh? No, però després rectifiquen. Ah, després rectifiquen. Sí, després rectifiquen. Vale, vale. No, millor n'hi ha sanció de quantitat de diners i ja està. Vale, vale. No, perquè com ja ho has deixat cal, dic, Berra sap algo de... No, no sé. César, tu saps ben bé, no? Jo sé de tot. T'ha pillat a prop. Estic en tot fregat, fill meu. No, l'any passat ja em va fer olor a algo. Així, en un dia. Sí, ja la concessió de la seu, però ja ho hem dit. No, que, sí, això també és a veure, un altre tema. En un ahir ho vam dir. N'hi ha, en els requisits i en les valoracions que se fan, n'hi havia una que dia que se valoraran les canastes de pie. Era la primera al món. Ara, sí. Si el taló... És el més important, perquè ho diguin clarament. Mira, che, tu vine així, el que més dona, i l'altre és Pallorfa. No? L'altre és Pallorfa perquè... Ai, mare. Ai, mare. Ei, de l'antiesportiva, mira. 5 punts, eh? No, l'antiesportiva no. La fora que no era i la que para l'àrbitre que no era són 5 punts que li costen al Proinveni. Sí. Perquè espera que vegues, el bàsquet sí és cruel a voltes. El bàsquet en aquestes coses és cruel els temps un. Que la para quan l'havien recuperat i està en visita al contraatac, també. Pues això. No, ja no sé. No, bueno, no us podem queixar de l'equip avui, eh? Avui jo venia molt pessimista més que tu. Ai, no ho vull dir. No vull mostrar-ho, però sí, avui m'ha agradat molt més l'equip que ahir. Jo crec que sí, haver-hem visita així en algun moment del partit. Sí que és de veres que el primer quart avui també ha sigut roll, igual que ahir. Però hem estat dins del partit. Ahir jo no vaig veure l'equip en eixa actitud. Però bueno, s'ha vist també... És el que deia Pau, no mos han deixat clavar-nos dins del partit.
quan estàvem a 12, la pèrdua, no? Ara és que estem a... Ara de ser, no són aixòs 5, a 12, no, no, aixòs 5 punts que m'ho han fora, fet. Jo, què vols que el diga? En les valoracions torna a insistir que faran, este àrbitre que està davant dels morros d'ell, no veus eixa, un tio de 120 quilos o 130 quilos se te tira ahí perquè el toquen. Vos que el digui, això penalitza molt a l'equip rival, en este cas el Proinvent. Ha entrat Toni Vicenç. Ara farà 10 punts i maquillarà el partit. Si se senta Sherman. I ahí les mans. Està totalment acorralat i no entra. Rebot per Gandia. No, no entra. Martín. No ha sigut la fase de veda, és una pena, però s'ha trobat davant de jugadors que... Sí, Rodrigo molt bo també. Sí, sí, l'any passat ja es va fer molt de mal del darrer partit del Pozuelo. Vicenç anotant. Molt bé, Vicenç. La qualitat de jugadors. A part de punxar discos, també s'ha clavat el canal. Ei, i ara... No, ei, ara... No això. Aquí li la petarà. No, va Vicenç fora. No, no, que vera. No, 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 veient com estan pitant. Se'n va als 40. Se'n va als 40. Hem arribat tard. Quinta. Serà la quinta. No, i... Sí, sí, la quinta. No, no, no renegues que no te la lleven. Anem a repassar el que ha fet, Vicenç. La figura, 7 puntets. 5 de valoració. 2 rebots. Però, bueno. Ha tingut sort que està Sherman per allà. No, exacte. No, Sherman ja està en 21 punts, eh? En 31 de valoració. No ha sigut un bon escenari, Lluc Major, per a nosaltres. No tornarem. No, jo crec que no. De visita turística. Jo no m'espero el partit demà. Avui mateix agarro l'avió i me'n torno. No crec que opinin igual els amics de Berna allí, no? Vosaltres no l'ho veus, no? Els amics de tots que estan allí animant els familiars. Està a l'altra part de Pau. Tots, tots, tots. Jo crec que tampoc opinaran el mateix. De fet, hi ha que prendre-se d'una forma optimista, no? I gaudir un poc de... d'uns dies allà a Mallorca. Més atenció. Ja tindrem una altra oportunitat. A la tercera va la vençuda, no? Diguem. A tercera de qui? Ja en portem unes quantes. No, però... Com a Proinvent i me referiré... Però jo crec que, parlant ja del futur, jo crec que este grup l'any que ve no continua. Bueno. Jo crec que encara és pront, no? Però... Ja no, però... ja no és pront, ja es pot parar. Ja tens ganes de parar d'això? Sí, comencem ja, encara no acaba. Tinc moltes ganes de parar d'això. Encara queda. Bueno. Tots podem tindre la nostra opinió. Jo crec que ara no és el moment de... Perquè, entre altres coses, s'ha acabat el partit, queda un partit demà, i les coses han gelat, quasi que eixen millor, però, bueno... Són dos anys consecutius que ens estrellem en la fase d'ascens. No, no per res, sí. No, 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 si jo sé per on vas, i el que passa és que jo personalment considero que no en un partit en viu, queda en fase, sí que de veres que molt tindria que canviar la cosa per a que canviar la nostra forma de pensar, però la sensació que ens queda en aquesta fase és que no competim contra els millors, i això passarà, evidentment, per mirar fora, no? Sí. Això passarà per reestructurar l'equip si el club és ambiciós i vol continuar optant cada vegada amb més garanties, no? Perquè n'hi haurà que començar a dir que això és un fracàs, o bueno, fracàs, o si l'objectiu final era pujar, evidentment no s'ha aconseguit. Però d'ahir a dir que sigui un fracàs, no, arribar a una fase final... No, és molt complicat. És molt complicat. Tot una lliga regular com la que has fet... És envejable. És dificilíssim. I que tant el Gat en el grup possiblement és dels millors equips de tota la lliga. Has tingut, per exemple, clar, és que parlar de... Has tingut la mala sort de que el dia que te la jugues per anar a un altre grup, no estàs bé i el teu rival està encertat. Et vull quedar primer en les millors victòries, tot.
per a poder quedar primer i jugar en casa, i això jo crec que t'ha passat factura. Mira, una cosa, el dir, perquè veguen lo maquiavèlic que és tot això, que en altres conferències el partit Llíria-Gandia no s'ha jugat. Clar. S'ha quedat campió el que més derrotes ha tingut. Per exemple, ha venit sigut primer. El tercer i quart a lo millor sí que ho han fet. Alguns s'ha fet una Final Four, el grup del nord, altres... Ha hagut un poc de tot, però nosaltres hem tingut que... Bueno, la qüestió és que perquè vegués moltes voltes la heterogeneïtat d'esta Lliga EVA desespera de vegades, no? Han aconseguit un primer pas que és fer els dos grups, per grup, bé... Però després la conferència va per un costat, la B per un altre, i al final és deixar tot massa a un partit, a la sort, que si haver demanat al club de Huelva te pot quedar un poc el pensar de dir que allà haver pogut fer millor fase, segurament, però que ens ha tocat no. Davant de dos buques insígnia, un a l'Alcobendas, que no ha perdut cap partit en tota la temporada, un altre... El Palmer, que té un projecte per a pujar i compten jugadors de molta qualitat. És el Baskonia d'enguany i que té que pujar sí o sí. Ja t'he dit jo que estos pugen, encara que perguen demà contra el Covendas. No, sí. No, segur. Li quedarà una altra final. I no la perdrà, ja t'ho dic jo que no la perdrà. I si perden, compren la plaça. Segurament. Però la qüestió és el que estàvem dient, que el bàsquet, l'esport en general, fiar-ho tot al resultat final, doncs has de mirar el camí, que estarà trufat de coses positives i negatives, lesions o no, perquè clar, ara mateix jo realment no és que era pessimista, és que era realista, perquè tenia molt clar que si les opcions nostres passaven per guanyar l'Alcobendas, guanyar el Palmer, l'equip que té allà a casa... Han fet un partit digne dins del que cap, estem fent-lo, però quedar-te en això, bueno, per a mi no és lo just. Lo just és valorar que s'ha arribat 2 anys a la fase final i que si se vol continuar arribant has de fer, evidentment, no una neteja, però sí que estem parlant de continuar apostant. Sí. Una renovació de jugadors, una aposta més ferma, no? Més que una renovació, vull dir, tu ja saps que per anar a una fase necessites jugadors que de fora te puguen aportar en els moments importants. Ara mateix no ho tenim. Això vol implicar renovació, igual són 2 jugadors, igual és menys, jo què sé, és que hem gelat, per això diria que no era el moment. Jo també penso que algun jugador més veterà ha de vindre a l'equip per a... No sé, això és el moment. És la meva opinió, també, però bueno, que és millor no parlar d'això ara, també gaudint de demà, tampoc te va garantir, perquè recordeu, la fase del 2018-2019, crec que va ser la de casa, també, allí teníem 3 estrangers. I no van guanyar ni un partit. Al final, lo dels estrangers tampoc no van guanyar ni un partit. Però ahí també teníem una rotació més curta. Va ser contra Puerto Llano en esa fase, ¿no? En esa fase... Estaba el que va a puchar, Masnou, Villarrobledo... Marbella. Y Marbella. Marbella. Villarrobledo va a puchar, sí, y Marbella. Y que se la van a jugar Masnou y Villarrobledo en el darrer partido. Ho intenta el Gandia. Falta. I no entra. No. Podem dir que... M'agrada l'actitud avui, eh? M'agrada l'actitud, sí. Encara que com estigui en Xina també. Però el resum del partit, m'atrevisca a dir que l'equip superior ha sigut superior. Tant el Covendas com per qualitat tècnica i tàctica han sigut dos equips que no ens han donat opció. Nosaltres... Avui sí que han donat la cara. Però la cara d'aquest equip sempre acaba donant-la. I ahir també la va donar. Però clar, sobretot al final del partit. Les teves limitacions, clar, el que te val per una lliga regular, on domines físicament... El problema que té aquest equip, el problema és que si físicament no domina dins, comencen a crear joc a partir de dominar dins. I clar, això en una fase ja t'ha passat 2 voltes que no domines dins. Domines durant la temporada regular, però crec que l'únic equip que ens ha plantat cara interiorment, el Molina. Sí. El Molina, l'únic equip, perquè ve en Argentina, però tampoc perquè
que dominaren interiorment, simplement perquè l'Argentina també era un bon equip. També l'arbitratge. No es cabreixem, que més per això, que l'any passat ja m'ho van cabreixar tots. Sí, sí, l'any passat el disgust, jo crec que de viure-lo de proper... Sí, va doldre més, va doldre més, perquè t'està tota l'afició recolzant. Damunt és que van tindre dos oportunitats. I damunt l'equip que te va guanyar no va pujar, no volien pujar. Exacte, exacte. Lo de l'any passat va ser, bueno, sí, la pena més gran que... I que la nit d'abans el partit estàvem per ahí de festa. Clar, és que a Pozuelo... És que a Pozuelo estava per ahí... Pozuelo tenia igual, per això. Sí, no. I damunt la plaça, que bueno, això ja és qüestió de... Salou va comprar la plaça, la ja plaça. No, ja no ni en la plaça que podria tocar-te a tu per jugar contra ells, ja tampoc que esteu. Però bueno... Ja que ser realistes, estem on estem i, bueno, ja que pensar, ja pensarem en el futur. Ara, sí, de moment, tenim demà un altre partit, este contra el Marín. A veure si almenys guanyant un partit se n'anem de Palma, se n'anem de Mallorca en unes bones sensacions. Marín, que no volia jugar la fase tan lluny, tampoc, i que no va estar a punt també de renunciar. Sí, va estar a no res de renunciar. Per tema econòmic. Clar, és una despesa important. Que això és una altra, si vas a renunciar o vols renunciar, deixa a Getxo, no?, que vagi a la fase. Getxo va perdre semifinals. És Gijón. El equip que li tocava era Gijón. Pues Gijón mateixa. Tres minuts i 20 segons per a que acabi el partit, que ja domina ben clarament el Palmer Bàsquet Mallorca. 83-65. Poc. I enterrades, un altre rebot, una falta. Sens dubte el millor jugador de la fase. De la fase, sí. Sí. També és veritat que Alejandro Terrades necessita poc per a fer el seu joc. Exacte. No és un jugador que cree des de fora, simplement és un sense pilota, ataca molt bé el rebot ofensiu, agarana molts valors, batalla molt, lluita molt. Ho diré, és un jugador que en els seus espais... Ha estat punts, I set, ja hi ha 16. Amb un 90, que farà, no farà més, Jugant en posicions properes de la cistella. N'hi ha tres morts, Tres minuts. És curiós este equip, el Palmer, que no deu de tindre una massa social molt... molt extensa, és a dir... bueno... I més en lloc major, que no estem dient... És una ciutat de 30.000 habitants, que no és... No estem dient que és Palma de Mallorca o... Exacte, és a dir... No està prop, excessivament prop de la capital. Si entra un grup de persones que volen... Sí, no, està clar, això és així. Portar a la màxima categoria... Jo estic notant els darrers anys que... així era com va haver la debacle aquella, quan van desaparèixer de l'Alebor i molts equips van desaparèixer... Ara torna a veure una remuntada cap amunt de gent que es clava, de projectes que tornen a eixir. Mateixa Mallorca entre dos projectes. No sé, això està ficant més cara la possibilitat de que pugem a la plata, perquè n'hi ha més ciutats que aposten, no? Però no hem de tirar-nos enrere i continuar lluitant, perquè torna a insistir que Gandia, la seva... competició natural dels últims 20 anys era la Le Plata. L'Unicaja de Màlaga ha demanat a la federació ampliar la Le Plata 42 equips. I ja saben el pes que té Unicaja en Jorge Garbajosa. A veure. I l'Unicaja aquesta, que no sé si al final ha arribat a baixar o no, però estava per a baixar de categoria. Està demanant jugar en Le Plata, en filials. L'actual Lliga EVA va néixer, el nom d'EVA,
com a una lliga que es va crear en els anys 90, mirades 90, per a que els equips de ACB tingueren allí el seu sub-23. I estaves obligat a tindre, des de la plantilla, 5 sub-23. Nosaltres teníem molts jugadors en aquella època de València, Perfecto, JJ Llamas, Felipe Enguís, i es feia fins i tot una final de conferències en Madrid, on anaven a jugar els jugadors joves del sub-23, una selecció de cada conferència, feien quatre seleccions de quatre conferències, i era la LED Plata actual, vull dir, per dalt sols estava la LED Bora, encara no s'havia creat la LED Plata. Quina falta pitai. Tengo que rellenar avui pesa 120 quilos i por tanto. I el que t'estava dient Pau abans de crear quatre grups de LED Plata, seria tres o quatre, seria un poc tornar un poc a l'estructura de fa 30 anys. Ara n'hi ha dos grups de 14, Unicaja demanava això, tres grups de 14, sí. Bueno, doncs pues ahí tindríem cabuda. A veure si Garbajos fa força. No, a veure, després l'altre és que ens donen a nosaltres la plaça. Exacte. Perquè estàs en la fase final. Ja, però és ampliar 14 equips més. Bueno. M'imagino que els que estaven en la plata no baixarien, que era el que demanaven, i després els altres entre qui paga. A veure, en són 16 equips en la fase d'ascens. Em sembla a mi... I per història de puntuació estaríem ahí. Que el Proimeni ja ha baixat tants braços, no? Ho dona ja per perdut. I ara què estan? Falta de Xerma. A mi m'agradaria saber com està Marc ara mateix. No, pues ara no res, pues ho sabrem, no? Ara el traurem i veurem... Però vamos, ell sempre està feliç. Passa el que passa, un tio molt positiu. En falles està més feliç. Un tio molt positiu i sempre posa el seu somriure. Passa el que passa, que això és molt important. De 20 punts ara mateix, de 19. A dos minuts per al final d'aquest partit, segon partit d'esta Final Four, entre el Palmer i el Proimeni. Recordem que demà a partir de les 5 de la vesprada els mostrarem en directe el partit que enfrontarà el Proimeni front a l'equip galec. Peixe galego, Marín. El Marín. Ningú dels dos es jugarà res ja demà. No, César? No. Ara mateix n'hi ha una autèntica final al Covendas Palmer. El guanyador ascendirà directament i l'altre tindrà que jugar contra el segon de l'altre equip. Quins són els candidats? Ara no sabem encara qui serà. Va primer Tarragona. Té pinta que Logroño, no? Després Logroño i Colegio El Pinar i Socoyamos encara no ha guanyat. Socoyamos està fora. Bueno, si guanya demà pot haver un triple empat. Jo trobo que va perdre de molt. Seria una decepció molt gran per a aquest equip, el Palmer, que no... És que demà n'hi ha un Surco, digamos, Logroño i després Tarragona, Col·legi El Pinar. Estarà entre... Jo crec que Tarragona i Pal i... A veure, el Socollamos està fora. L'únic que... O El Pinar o Logroño. Falta i dos mesos. No la pita. Però ahí estem, eh? No, continuem pressionant tota la pista. Un altre equip estaria ja picant-se en zona. Un minut i mig per al final. Ahir aquest equip no va arribar als 90 punts. Avui sí, presumptament sí.
Moltes faltes, senyalitzades, avui. A veure si demà aconseguim la victòria i se'n van en bona cara, perquè em sap mal. Mira, ara pensant, en la victòria de demà, si ampliaren a 14, que diu Pau, i n'hi han 16 aquí, doncs a la millor la victòria de demà té alguna cosa d'importància, no ho sé. Terrades, siga com siga, la moral dels jugadors, el guanyar demà sí, és molt important. Terrades ja porta 20 punts. Importarà si s'ha de rebot, no? Si no, no. L'estadística li dona 3, però jo crec que ho ha agafat. Era rebot? En atac? Sí. Però què fan en el rebot, aquesta gent? En atac haurà agafat 4 o 5 toles i algun home més en defensa. Igual que era Soler, li apuntaven uno i n'havia agarrat ja 4 o 5. És que ni això mos ha acompanyat. Nosaltres som d'errar un i clavar l'altre. Al contrari. I el segon no entra. Veníem. Milien també ha fet un bon partit, ha treballat molt bé, no sé com estarà de... 14 punts, on se va veure això. El baló per a el Palmer. Este chico se la ha hecho venir, ¿no? El base que acaba de decir, de Palme. ¿Es Adrover? Sí, el que le ha furtado el balón es Adrover. Ah, vale. Andreu Adrover, es la base titular. No, parecía me hecho venir. Yo creo que este equipo, pocos jóvenes tienen, ¿no? No. Després d'este partit escoltarem les declaracions del tècnic del Reinveni, Alejandro Mesa, que entrevistarà Marc Oliva. I ens farà un resum del que ha sigut este partit. Mira, el resultat va ser més o menys el d'ahir, sí. Estan quadrant-lo, perquè ahir va ser 94-71 i estem en 93-70. Sí. El que ha entrat és Pedro Ballester. Però... sí, que això sí que és més jove. Dos grans equips als que ens hem enfrontat en esta fase. I damunt les dues primeres jornades, que si t'enfrontes a l'altre que és com tu, de nivell... Però n'hi ha molta diferència, Bernat. Sí. La sensació d'impotència, perquè tu li dius, si és que hem anat a tope, però la qualitat nostra fora en el perímetre... Ja, ara no estan senyalitzant res. No sé, però potser el primer partit el guanyes, ja vas d'una altra cara a jugar el segon. Sempre diuen que és important. Jo també penso que si guanyes el 3-2 i el classifiques o guanyes o vas a la final del diumenge... És que jo, com tenim la sort que el primer he anat a tantes fases, he vist tantes coses. Ja. La de l'any passat, guanyes els dos primers. Exacte. Dona la sensació de que... I no puges. Ja. No puges. És que... L'última volta que van pujar van guanyar els dos primers i l'últim no valia per res. L'últim ja no valia per res, ja havien pujat. Ho recordo. Era contra l'equip basc. Ardoi. Sí. M'encanta Pau, la Wikipedia. és el millor. Si voleu saber algo de bàsquet, Pau Fuster ho sap tot. Tot no. Resulta molt paregut, torno a insistir. Com acabarà el partit de demà no ho sap encara. Espere que en victòria. De 20 punts. S'ha acabat.
Acaba el partit el municipal de Llucmajor i derrota que ens deixa fora de la possibilitat d'ascendre a Le Plata. Anem a fer un resum ràpidament. César, Pau, Berna, del que ha sigut estos partits. Clara superioritat de dos rivals que tenen en plantilles a un altre nivell, sobretot la d'avui, ha ir més per el joc que per plantilla, però també un equip que hem parlat molt, amb molta soltura, corrents i del tir de tres. I l'únic que vull dir és que aquest equip ha jugat, dona tot el que té, no li podem fer una crítica de cara de les maneres, i el que sigui, ja repensem un poc el que serà la temporada que ve més engelat, perquè todavía ens queda aquest partit que, bueno, n'hi ha que tornar a eixir a tope, encara que no juguem res, per acabar en bones sensacions i que aquest equip s'ho mereix. Aquest grup ha fet dos grans temporades i es mereix acabar amb una victòria. Berna? Poc més que añadir a lo que ha dit. Dos equips molt superiors, les enfrontades dos primers de grup. Tu també podries ser un d'aquests primers de grup, però la diferència és prou àmplia. I el grup, dos anys perfectes pràcticament en la teva conferència, dos molt bons anys. L'any passat vas estar més a prop d'aconseguir l'ascens, el guany ha sigut molt diferent, però bueno, hem de donar les gràcies, ja veurem com està l'equip l'any que ve, com està el club en general, i a continuar, i demà que guanyen i que se'n vagin tota la gent que ha anat a estar a Mallorca o Llucmajor, que se'n vagin amb alegria. Mm-hmm. Pau? Això, el que han dit els meus companys, ens ha tocat possiblement, bueno, possiblement no, el grup més complicat, la fase més complicada de totes, i ens hem enfrontat a dos equips que han sigut molt superiors a nosaltres, tant física com tècnicament, i això, l'equip ha posat ganes, però ens falta talent exterior, quant a tir exterior, i hem sigut inferiors físicament, que és el que ens havia donat molta avantatge respecte als nostres rivals durant la fase, o sigui, durant tota la temporada. Ara hem sigut molt inferiors en quant a pintura en tamany i quilos, i els nostres jugadors han posat molta força, però no ha sigut suficient. O sigui, ha sigut més per ímpetu que res. Realment, sí, l'actitud de nostres... Bueno, pues parlem amb Alejandro Mesa, entrenador del Primbeni Units, que lo hace Gandía. Bueno, tenim a Marc Oliva ahí en... 93-73, ha sido un partido yo creo que mucho más disputado que ayer, mucho más bien jugado por vosotros, pero finalmente la victoria se la ha llevado el conjunto mallorquín. Cuéntanos. Bueno, sabíamos que era un equipo con muchísima calidad individual y colectiva, con un físico de... A ver, es un equipo de otra categoría, de Les Plata, hecho para eso. Y hemos intentado pelearlo, buscar un partido más trabado, más duro, más físico, cosa que ayer no fuimos capaces de hacerlo, y hoy era uno de nuestros objetivos. Es que esta gente tiene mucho talento y cada vez que cometíamos un pequeño error castigaban, o incluso con buenas defensas nos castigaban. Entonces, al final, pues... Han cogido esa diferencia también al principio, lo hemos intentado la segunda parte, hemos remado, nos hemos puesto a 11, creo, para ver si nos podíamos bajar de 10 y meternos un poco en el partido, meterles presión, pero no ha podido ser, nos han metido después de dos decisiones extrañas, dos triples, un 2-1, creo, y nada, no ha habido forma. Echa, viendo el partido de hoy, a mí me apetecería pensar que ojalá hubiésemos tenido ese arbitraje casero el año pasado. Pues... No te puedo contestar a eso, ojalá. El año pasado también tuvimos un arbitraje bastante raro y hoy pues los pequeños contactos nos los han castigado y a ellos las defensas más duras muchas veces no, pero bueno, yo creo que nos tenemos que acoplar siempre al arbitraje, hoy lo hemos intentado y bueno, por momentos sí que hemos sido capaces de jugar al nivel físico que requería el partido. Queda un partido, no nos jugamos prácticamente nada ya realmente mañana a priori al final. No nos jugamos nada, las opciones están perdidas, pero hay que jugarlo mañana contra Marín. ¿Con qué motivación, con qué cara nos presentamos al partido de mañana? Fácil. Yo ya lo dije antes del partido, no, después del partido de Llíria, que creo que la temporada que hemos hecho es para estar orgullosos. Antes de la fase, pasara lo que pasara aquí en Mallorca. Creo que el equipo
después del esfuerzo que hizo ayer, después del esfuerzo sobre todo que ha hecho hoy, merece una victoria, acabar la liga, acabar el año con una victoria en una fase de ascenso, y eso es lo que vamos a decirle a los chavales. Hoy se han vaciado, pero mañana vamos a intentar sacar ese partido que para nosotros a nivel de orgullo y a nivel de, pues eso, de alegría colectiva nos vendrá muy bien. Estás orgulloso de los tuyos, de eso no me cabe duda, ¿no? 100%, ya lo he dicho, creo que es el mejor año que he entrenado, creo que hemos hecho una liga regular muy buena y nos ha tocado un grupo en la fase, pues dos equipos de otra categoría, el mejor del grupo B, el mejor del grupo C, que es muy raro que estén juntos, pero bueno, lo hemos competido, lo hemos peleado, que es lo importante. Ahora simplemente, bueno, pensar en mañana hablaremos, mañana haremos balances, mañana hablaremos un poquito ya ese final de competición, simplemente daros la enhorabuena por la temporada, mañana te lo volveré a repetir por la temporada y por hacernos tan felices a todos. Muchas gracias, la verdad es que ya te digo, el año ha sido muy bueno, creo que también la comunión con la afición ha vuelto a ser buenísima y nos tenemos que quedar con eso. Si el trabajo es bueno, diario, y poco a poco el club va dando pasos hacia adelante, al final se conseguirán los objetivos. Estoy convencido, las cosas no pasan porque sí. Todo tiene un proceso, estamos en medio de ese proceso, pues habrá que seguir peleándolo. Ya para terminar, el extra, volver a hablar de la afición. Hoy han venido, no es broma, directivos de Palmer a la zona de la afición a decir que somos la mejor afición. Y deberíamos haber disfrutado la fase en Gandía, ¿no? Entonces hubiera vivido un ambiente de verdad espectacular. Pero bueno, yo, chapó, lo dije ayer, la gente ha gastado ahorros, días de vacaciones, por estar aquí con el equipo, por disfrutar de estos cuatro días, y no hay nada, no puedo tener más palabras de agradecimiento. Es algo que nos llega al corazón y nos llena de orgullo. Gracias, pero no gracias por estar ahí con nosotros, sino por todos los fines de semana. Bueno, aún nos queda todavía uno y vamos a pelearlo y ya habrá tiempo para agradecerlo todo, de verdad. Vete con los tuyos, anda, que seguro que quieres. Hombre, sí, estarán ahí. Hay que animarles ahora un poco. Eso es, grande. Alejandro Mesa, entrenador del Primeni Units Pel Basket Gandía. S'ha acabat el somni, no hem de negar, s'ha acabat la il·lusió. Per aquest ascens a Lliga Le Plata, además jugarà un partit que entre els dos ningú es jugarà completament res, ni Marín, ni Units pel Bàsquet Gandia, però quedarà la honra, quedarà també la il·lusió per anar-se'n de Llucmajor amb una victòria. I quedarà, per a mi, molt important, aquesta unió que hi haurà seguríssim, ho he pogut parlar amb molts aficionats avui de Gandia, hi haurà una unió completa i total demà, Marc, sí, al pavelló de Llucmajor. No es tira res encara, tot el contrari, es celebra moltíssim. Marc, estàs sentint-nos? Marc, estàs sentint-nos? Sí, sí. Sí, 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 sí. Ah, vale. No, sí. Desitjar-te que gaudisques d'estos dies allí a Mallorca, que bueno, que s'acaba el somni, però que continua la màgia del bàsquet a Gandia, continua, per supost, l'alegria, l'afició, que va continuar venint al pavelló tots els dissabtes, passe el que passe, i per supost, en aquesta alegria que tu tens i que et caracteritza, no?, en les retransmissions de bàsquet. Bueno, això no va canviar, això és evident que anem a seguir gaudint de bàsquet, anem a seguir disfrutant amb una afició que és una afició no de Le Plata, sinó de Le Boaro inclús més, anem a seguir vivint el bàsquet com sabem viure-lo a Gandia, que sabem que som, podríem dir, els millors que sabem viure el bàsquet arreu del país en Lliga EVA, tenim aquesta certesa, avui ens ho han dit, ens han felicitat per l'afició que té Gandia. Bueno, i ara demà farem ja conclusions. Demà, si cal, ens caurà la llagrimeta, demà parlarem de la situació com està. Ara anem a disfrutar de Mallorca, anem a disfrutar de Llucmajor i anem a disfrutar d'estos jugadors que es mereixen certes, que es donem les gràcies i que diguem que són uns grandíssims jugadors. Em sembla perfecte, Marc. Ens vegem demà, així a Telesafor i ahir a Mallorca. A disfrutar, a gaudir. Bona nit. Així és. Gràcies. Fins demà. Ahí teníem el nostre company Marc Oliva des de Mallorca, gaudint d'esta, bueno, nit agredolça, no? Perquè, bueno... Agra. Agra, bueno, agredolça perquè l'afició de Gandia... Agredolça la rondalla. L'afició de Gandia som molt agraïts i, bueno, la gent passa pàgina i hi ha una altra cosa, hi ha una altra temporada i a continuar lluitant i a plenar el pavelló cada cap de setmana, que és l'important. Així acaba este partit que ha guanyat el Palmer al Proinvent i Units pel Bàsquet. Demà, a partir de les 5 de la vesprada, tornarem a estar ací per oferir-los l'últim partit d'esta Final Four que enfrontarà el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia front al Marín, este equip galè que també intentarà
redimirse, sí, porque... ¿no? De les dues derrotes com nosaltres, no? I de... Exacte. D'anar-se'n a casa almenys en un bon sabor de boca. Així que demà a les 5 de la vesprada de nou connecten Telesafor per a gaudir d'un bon partit des de Mallorca en directe des de Lluc Major. Ho deixem així, gràcies César. Gràcies. Demà crec que ja no vens, no? No, demà festa. Demà festa. Sí, bueno. Ha sigut un plaer comptar amb tu gràcies en estos dos partits de playoff. Pau, demà comptem amb tu? No, demà tampoc vens. Partit, bueno. Pau, que partit. Nosaltres que també tenim en, bàsquet. Ens veurem en el pavelló de segur que sí, en la propera temporada. Benja, tu tampoc vens demà? No, demà no. Demà està complicat. Està complicat. Es casa un col·lega i tindrem que estar ahí en la bueno, boda. Bueno, pues a recolzar... A fer-li costat, no? A fer-li costat. La pobre xic, no? El xic. Tinc que apoyar-lo. Tinc que animar-lo. Tinc que animar-lo. Clar que sí, és molt important. Demà tindrem més col·laboradors. Clar que sí, vindran així. No estarem sols al plató de Telesafor. Gràcies per l'atenció prestada. Siguem feliços. Demà dissabte, 5 de la vesprada, tornem a connectar amb el millor baloncesto d'Espanya, amb la Final Four. Adeu, bona nit.